us presento el Carles Noguera, que és el cap d'àrea de prevenció del departament, bueno, de la unitat de bombers del Departament d'Interior, i perquè puguem començar aquesta jornada. Gràcies. Molt bé, gràcies, Natàlia. Bueno, abans de res, gràcies per venir a tothom que esteu aquí i totes les persones que ens estan seguint des de casa seva o des dels seus ajuntaments. Aquí, per part de la unitat de bombers, m'acompanyen la Marta Galotxa i la Maria Champeny, que són dues de les tècniques que estan en el servei de prevenció a Cerdanyola del Vallès, que són les dues persones que han estat pilotant tot aquest projecte d'integració que ara us explicarem. El que estem fent aquí és presentar-vos el nou model de tramitació dels informes de prevenció d'incendis. Com bé sabeu, totes aquelles activitats que estan incloses en l'annex 1 de la Llei 3/2010, és preceptiu que des de bombers es faci un informe de prevenció d'incendis. Ara l'esteu demanant a través de la plataforma IACAT. Fa un parell d'anys, vam fer un petit canvi que a vosaltres us va comportar uns certs mal de caps, perquè us obligàvem, entre cometes, a omplir uns formularis que s'havien de presentar. Val? Tot això estava pensat ja amb la direcció de fer uns canvis interns, nosaltres, per poder-nos adaptar al canvi que realment ens interessava, que era justament aquest. Aquest és un canvi en el que tothom guanya. Tothom guanya, perquè el que fem és simplificar totalment la manera de tramitar aquests informes de prevenció d'incendis. L'objectiu fonamental ha estat sempre i serà la disminució dels temps de tramitació. Temps que no aporten, l'únic que fan és penalitzar el ciutadà, que és amb temps de resposta. Val? Per tant, què guanyem? A partir d'ara, com bé sabeu, quan actualment un titular, quan vol demanar, quan és necessari un informe previ de prevenció, el que fa és ve a casa vostra, us presenta una documentació tècnica, us presenta uns certificats, vosaltres ho entreu, vosaltres ho envieu a través de la plataforma EACAT. Ens ho envieu a nosaltres, nosaltres fem l'informe, que us l'enviem a vosaltres, i vosaltres el tramiteu al titular. Doncs ara el que farem, justament, aquest nou model de tramitació, fonamentalment és que la comunicació serà totalment directa entre el titular, entre el peticionari i nosaltres. Serà directa, val? És a dir, que des de casa seva, des de l'oficina de l'enginyer, podrà tramitar aquesta sol·licitud. Farà la sol·licitud, ens adjuntarà tota la documentació, nosaltres, si hem de fer qualsevol cosa, ho farem directament amb el titular. Quan nosaltres emetem un informe, el penjarem a la carpeta aquesta del ciutadà, a la carpeta del titular, val? Però evidentment, i una de les coses que era crítica és que vosaltres, ajuntaments, heu d'estar assabentats de totes les anades i vingudes de documentació que pugui haver-hi, i totes les sol·licituds i de totes les tramitacions que pugui haver-hi. Us avanço que quan el titular ens presenti a nosaltres aquesta sol·licitud i adjunti la documentació, des dels ajuntaments rebreu una notificació dient el titular aquest ha presentat en dia d'avui aquesta documentació i vosaltres la tindreu. Val? Quan nosaltres pengem a la carpeta del titular l'informe, vosaltres rebreu una notificació dient Bombers de la Generalitat en data tal ha donat aquesta resposta i la tindreu. Val? Tindreu l'informe. Val? Per tant, us està eliminant totes les tramitacions administratives que fins ara vosaltres fèieu. Que en molts casos vosaltres fèieu un control documental, una validació documental, una validació formal, podríem dir, val? Que estigués signat electrònicament, que contingués la documentació, una memòria, uns plànols, que puguin ser legibles i observables per nosaltres, i per a de comptar, quan era annex 1, ens ho enviàveu, ja està. Després d'aquesta validació formal, ens ho enviàveu a nosaltres. Ara això ho eliminem, val? Però sobretot la gran premissa interna nostra és que vosaltres, ajuntaments, havíeu d'estar assabentats en tot moment del que passava al vostre municipi. Tot això ha estat gràcies a la feina i les eines que ens ha proporcionat l'OG. Mica en mica anem confluint tots a totes les eines que ens estan proporcionant tota l'administració electrònica, no? Doncs justament el que ens estem nosaltres aprofitant és d'aquestes eines. Com bé sabeu, una de les coses
sabeu i patiu és que una de les capacitats màximes de tota la documentació són documents de 10 megas. Val? Per què? L'eina de comunicació que fins ara tenim, que és la plataforma EACAT, no està pensada, és una eina molt de tramitació administrativa, és a dir, un document que va, un document que ve. Val? Pues això és una eina excel·lent per aquesta funció. Ara bé, quan aquí començàvem a jugar amb documentació tècnica, que com bé sabeu, hi ha alguns documents PDFs que pesen molt més enllà dels 10 megas, doncs ens trobàvem amb una dificultat que teníem un canal de comunicació que era més estret de la capacitat. Val? Per això dèiem, bueno, doncs totes les documents que com a molt siguin 10 megas. Bueno, doncs això era una de les deficiències detectades. Mica en mica estem corregint aquestes qüestions aprofitant tots els recursos que ara tenim i abans no teníem. Per tant, s'amplia tota la capacitat de la documentació. Val? Concretament, us avanço que hi ha un gran paquet primer que pot arribar a pesar 45 megas i un segon paquet que pot arribar a pesar 35 megas. Val? És a dir, que nosaltres amb això hem fet totes les proves, totes les documentacions que nosaltres estem rebent i amb això, diguem-ne que ho rebem, vaja, no m'atreveixo a dir tot perquè encara ens pot faltar alguna cosa que no, però gairebé el 100% de les documentacions tècniques que estem analitzant amb això les podrem rebre sense cap problema. Val? I vosaltres també, eh? I vosaltres també. Evidentment, també, el que no podíem perdre, és a dir, no podem perdre un llençol a cada bocada, no podem fer cap pas enrere en cap cas. I un dels casos que no podíem fer cap pas enrere era justament que vosaltres fóssiu coneixedors des del minut zero de totes les tramitacions que van i que venen. Per tant, totes les documentacions, tant les que s'envien els titulars com les respostes que nosaltres emetem, vosaltres en sereu coneixedors. Val? Totes en sereu coneixedors. Per tant, això, evidentment, ens proporciona també, evidentment, una capacitat de gestió molt més alta per part de tothom. És a dir, quan un titular presentava a un ajuntament A una sol·licitud en matèria d'incendis, nosaltres no sabíem quan aquesta documentació havia entrat a l'Ajuntament. Nosaltres sí que sabíem perfectament quan ens arribava a nosaltres, però no sabíem quant temps estava aquella documentació en aquell Ajuntament. Suposo que ajuntaments n'hi ha de molt grans, de molt petits, amb capacitats més grans i capacitats més petites. Si la persona que aquell dia havia de fer la gestió estava de vacances o tenia una baixa, doncs potser aquella documentació doncs no sabíem on anava. Val? Estava aturada en algun lloc. No passa res. Ara això s'elimina. Per tant, ara sabem que la resposta serà immediata per part del titular i la comunicació envers vosaltres serà immediata per part nostra. Sí, aquí ens fan una consulta. Passem el micro perquè la gent que estigui a casa seva també pugui assabentar-se a la consulta. Hola, sí. Sí, ja està? Sí. La pregunta és si ens ho envien, què fem? La enviem nosaltres o li reconduïm per l'altre canal? La resposta immediata, ara, ja, ara us explicarem diferents casos i diferents situacions. Val? Ara hi haurà diferents àmbits. Val? En qualsevol cas, una activitat annex 1, una llicència d'activitats, una activitat annex 1 en el qual és preceptiu l'informe d'incendis, el que us demanaríem és que ho redireccionés el titular des de casa seva, ho fes directament. Us proporcionarem un manual d'ajut d'utilització de l'eina, que ja el tenim redactat, ja està tot fet, que de fet el podríem penjar després en el xat o si no ja s'us enviarà totalment. Estem acabant de fer algun petit ajust que després també us explicarem quin és el termini d'implantació d'aquest nou sistema. Però en qualsevol cas, la manera seria redireccionar-ho directament aquí. Ara bé, el canal de comunicació vostre directe amb nosaltres es manté. És a dir, no estem perdent res, al contrari, estem afegint eines, val? Eines i recursos, estem facilitant aquesta gestió. En algun cas, com després la Maria us explicarà, sí que sereu vosaltres qui directament ens hauríeu de sol·licitar els nostres informes a nosaltres. Val? En algun cas, les llicències d'obres, perquè tot això s'integra en alguna llicència que els ajuntaments sou els garants d'aquesta llicència. Doncs en alguns casos es manté que encara el titular
hagi de fer aquesta gestió a través de, dels serveis tècnics municipals. Ara bé, tenim les dues vies, com després us explicarà la Maria, si ens arriba per una banda o per una altra, doncs teniu el mateix informe. Per tant, després us explicarà amb més detall. Val? Però en qualsevol cas, sigui com sigui, vosaltres estareu assabentats en tot el cas. Com bé sabeu, nosaltres participem en dos grans àmbits, les activitats que estan incloses en l'annex 1 de la llei 3/2010 i, per una altra banda, aquelles activitats esporàdiques. Val? Les activitats esporàdiques, com bé sabeu, anem amb un termini molt més apretat. Molt més apretat. Val? Bé sabem que les activitats esporàdiques sí que estan sotmeses a un règim de llicència, en molts casos. Val? Ara bé, com els terminis estan molt apretats en aquest tipus d'activitats, el que hem fet és deixar obert només la possibilitat de que el titular ens ho demani a nosaltres directament, per les activitats esporàdiques. Val? Així, el termini de dies, diguem-ne que no tenim la possibilitat de que es perdin dos dies a algú, amb algun ajuntament, i això no ens acabi d'arribar a nosaltres o ens arribi fora de termini. Val? Per tant, estem guanyant pocs dies, però aquí els estarem guanyant amb les activitats esporàdiques, que per nosaltres és crític. Val? Per això, per nosaltres és crític. Torno a dir, que ens ho demanin directament a vosaltres, vosaltres rebreu la mateixa documentació. Vosaltres rebreu la mateixa documentació. I l'única cosa que diran és dir, mira, aquí tinc aquesta documentació i aquí us presento l'informe de bombers. Només això. Val? Per tant, ja ho tindrà fet. Val? Estem guanyant aquests dies. El que veurem ara és... hi ha diferents supòsits molt senzills, que els quals vosaltres esteu perfectament avasats i avasades, val? I ara us explicaran després quins són els diferents circuits de tramitació, que bàsicament és o ens ve directament pel titular o el feu vosaltres directament, com fins ara. Vull dir, són dos, permeteu-me, que no és que sigui massa complicat, és exactament el mateix que estem fent fins ara. I si em permeteu, ja a final de... un cop s'acabin totes les presentacions, us explicarem quin és el calendari. Val? Això ja, si em permeteu, ho farem al final, val? No és per deixar-vos una miqueta no farem cap spoiler, ho explicarem al final de tot. Val? Així que, en tot cas, torno a dir moltes gràcies. És un canvi en el qual tothom guanya, és a dir, el titular, sobretot, que en el fons vosaltres com a... servidors públics, permeteu-me, tots estem en el mateix carro, vull dir que la gent pugui anar fent la feina sense cap impediment administratiu, val? Només una vigilància lògica, però només això. Val? Però, per tant, estem eliminant tots els terminis administratius que no aporten valor en aquest tràmit, Estem mantenint el coneixement per part de totes les persones i entitats que han d'estar assabentades, titulars, ajuntaments i nosaltres, estem mantenint aquest coneixement. I, per tant, penso que també vosaltres us estem simplificant molt la feina, perquè, de fet, us l'estem, gairebé en molts casos, eliminant, simplificant administrativament coses que en molts casos era gairebé un mal de cap, perquè la comunicació directa amb el titular serà amb nosaltres. Val? Evidentment, també us demano que al principi pot haver-hi, bueno, com qualsevol canvi, pot haver-hi moments, coses que cal ajustar, i qüestions que tots ens hem d'acostumar en aquest nou tràmit. Us diré que és molt fàcil, vull dir que això per vosaltres, pel titular, és molt fàcil d'utilitzar, és molt fàcil. Que, evidentment, la primera vegada tindrà algun problema, és possible. Normalment això sempre treballem amb enginyeries, que són les interlocutores, en molts casos, no? Però en qualsevol cas, a la primera poden tenir algun dubte? Sí. A la segona poden tenir algun dubte? Menys. A la tercera ja ho faran bé. Val? És a dir, que al principi pot haver-hi algun període d'ajust i ja està. Per tant, també us demano, també pot ser, nosaltres diguem-ne que hem fet un període de proves molt llarg, hem estat ajustant moltes coses, hi ha alguna petita cosa que cal ajustar, però que ja s'està treballant en ajustar-ho, i és el que hem detectat, del dret i al revés, ho hem treballat tot, però de ben segur, quan ho posem en producció, vosaltres detectareu alguna qüestió. Amb això us demano que ens ho comuniqueu i ho intentarem arreglar el més ràpid possible. És a dir, una miqueta, com a usuaris que som tots d'aquest mateix sistema, doncs qualsevol cosa que hi hagi ens ho comenteu sense cap problema. Val? En tot cas, si teniu algun dubte, després ara la Maria us explicarà
exactament tot aquest procés i després fem una posada en comú i els dubtes que tingueu i totes les qüestions que vulgueu comentar doncs, a la vostra disposició. Doncs per part meva això és tot. Maria, tot teu. Som-hi. Ara fins al Carles us ha explicat una mica l'objectiu de tot aquest canvi, és a dir, que tots guanyem, que bàsicament eliminem temps que no aporten cap valor afegit i que tots guanyem. Al final vosaltres com a administracions locals que tingueu la mateixa visibilitat que teníeu fins ara, però que reduïu totes aquelles tasques que fins ara n'hi havia moltes que eren necessàries, que el titular també guanyi amb transparència al final, que el titular sàpiga en tot moment quin dia vaig demanar, per tant, sé que la llei 3/2010 estableix 2 mesos de termini màxim de resposta, per tant, sé perfectament quin dia i a quina hora aquest informe de bombers ha d'estar fet. Val? Tot això, evidentment, com a objectius són claríssims. Ara bé, a l'hora de posar-ho això en producció, això, a l'hora de posar-ho en pràctica, aquí hi ha uns temes tècnics i uns temes administratius que s'han de respectar. Val? Per tant, ara us explicaré tot això tan bonic que us hem explicat amb què es trasllada. Val? Hem fet 2 paquets, com us deia el Carles, nosaltres participem en totes aquelles activitats, establiments, infraestructures i edificis que estan a l'annex 1 de la llei 3/2010, és a dir, aquelles activitats que sí que tenen una incidència molt important en cas d'incendi. I després hi ha unes altres activitats que no són pròpiament uns edificis, que no són pròpiament unes activitats, sinó que són aquelles activitats esporàdiques, que els hi diem, o de caràcter puntual. És a dir, aquelles activitats que es duen a terme en llocs que no estan previstos per dur a terme aquelles activitats en concret, aquelles festes majors, aquells esdeveniments, pel que sigui, o directament en llocs on no està previst que s'hi faci cap tipus d'activitat. Val? Aquí estaríem parlant sobretot de concerts, de revetlles, de coses on realment implica la participació de molta gent i que s'han de mirar per part de bombers. Val? Aleshores, hem fet aquests 2 paquets, com us deia el Carles, bàsicament per un tema de terminis. Com sabeu, una activitat esporàdica es pot presentar amb un mínim de 15 dies abans de l'esdeveniment en qüestió. Per tant, aquí és el que deia el Carles, aquí els dies compten. Per tant, hem fet un tràmit específic per les activitats esporàdiques i després per totes aquelles activitats que sí que estan a l'annex 1, ho hem dividit, ara us ho explicaré, ho hem dividit en 3 tràmits diferents. Val? Som-hi, aquelles activitats que estan a l'annex 1. Què ens trobarem aquí? Ens trobarem amb 3 tipologies de perfils. Ens trobarem amb aquelles activitats que formen part d'un règim de comunicació. Val? És a dir, aquí no hi ha una llicència pròpiament de l'Ajuntament, no hi ha una autorització, sinó que senzillament hi ha un règim de comunicació per part del titular. Val? I aleshores, és en aquests casos on és un titular que forma que el seu tràmit és un règim de comunicació, on el canal empresa aquí ens suposarà el canvi més radical del que veníem fent fins ara. Val? És aquí on directament el titular demanarà a bombers l'informe preceptiu de prevenció d'incendis. Val? Adjuntarà tota la documentació, farà tota la sol·licitud, omplirà un formulari molt semblant al que esteu omplint vosaltres ara, que ja venia de l'SP01. Per tant, serà el titular qui gestioni, qui tramiti tota la sol·licitud. Ens arribarà automàticament a bombers, automàticament estem parlant de qüestió de minuts, serà una velocitat tipus correu electrònic, igual en algun cas serà 10 minuts, en algun cas seran 3 segons, i arribarà directament a bombers i, com us he explicat abans, també us arribarà a vosaltres aquesta notificació. Després tindrem un altre tràmit que hem fet diferenciat de l'anterior, que és quan vosaltres com a ajuntament sigueu els titulars d'una activitat, és a dir, es vol legalitzar el poliesportiu del poble, la biblioteca, el centre educatiu del poble i el titular, en aquest cas, n'és l'Ajuntament. Val? Aquí vosaltres actuareu, evidentment, com a ajuntament, però també com a titular. Per això us hem fet un tràmit específic. Aquest tràmit, com que l'eina de comunicació habitual entre l'Ajuntament i la Generalitat és EACAT, aquest tràmit l'hem mantingut a EACAT. Val? Ara us explicaré quins canvis hi ha respecte del que veníeu fent fins ara.
I l'últim tràmit és un tràmit que igualment haureu de fer vosaltres com a ajuntament, que és quan darrere d'aquesta tramitació sí que hi hagi alguna llicència o alguna autorització. Val? És a dir, en el moment que l'informe de Bombers s'hagi d'englobar dins d'algun paquet que vosaltres li direu llicència d'obres, d'activitats ambiental, el nom que vosaltres li vulgueu dir, si l'informe sí que s'ha d'incloure dins d'aquest paquet, aleshores caldria que fossiu vosaltres qui continuéssiu fent aquesta petició a l'informe a Bombers. Val? Per tant, en cas de que l'activitat estigui a l'annex 1, tindrem tres possibles tràmits. Molt bé, aquí ens centrem en el primer tràmit de tots, que és el que és radicalment nou. El titular està en règim de comunicació i ens demana informe directament a Bombers. Val. Aquí què haurà de fer el titular? Ja no entrarà a l'espai d'administració local, sinó que anirà directament al canal empresa. Ara us explicaré, us ho explicaré al final. Aquí hi ha un tràmit previ que és voluntari, que és la cerca guiada. És perquè els titulars que vagin una mica perduts i no sàpiguen exactament quins tràmits cal fer de cara a l'administració per legalitzar, per posar en marxa, per construir el seu edifici, la seva activitat, doncs que responent a unes preguntes que després veureu de quin estil són, que pugui saber exactament quins tràmits li toquen fer i en quin ordre. Això us ho explicaré al final. Un cop hi ha arribat el titular d'aquest hotel, per exemple, que està en un règim de comunicació i que necessita un informe de Bombers, a través del canal empresa trobarà el tràmit per fer-ho. En aquest cas, sol·licita l'informe, inicia tràmit. És un tràmit que hem intentat que sigui bastant intuïtiu, perquè així com ara és veritat que teníem 900 i pico clients que eren tots els ajuntaments que ens demanaven informe, ara tindrem tants clients com activitats es puguin posar en marxa a Catalunya. Per tant, aquí no en tindrem 900, sinó que en tindrem, diríem que tendint a l'infinit. Val? Aleshores, hem intentat que sigui un tràmit molt intuïtiu. Val? Donem l'opció a que et puguis acreditar amb certificat digital, a que ho facis sense identificació digital, ja us dic, hem intentat que sigui molt senzill. I a partir d'aquí omplim tot un formulari. És un formulari que ja l'hem fet amb una intel·ligència al darrere que ens permeti integrar aquest formulari que ens ve del canal empresa amb totes les nostres eines de gestió interna de Bombers amb la comunicació amb la comunicació que volem que us arribi immediatament als ajuntaments. Per tant, aquí al darrere del canal empresa hi ha una integració amb TEI, EACAT i el nostre programa de gestió d'expedients de prevenció d'incendis. Val? Aleshores, en aquest formulari d'aquí es aniran trobant diferents apartats pel que fa a qui sol·licita, quina documentació adjunta. Fixeu-vos aquí el que deia el Carles, molt important. Som conscients que us feia anar molt malament el dels límits dels 10 megas per documentació, per document adjuntat. Fins ara teníem una limitació de 10 megas com a molt per tramesa, 10 documents amb un pes màxim de 10 megas cadascun d'aquests documents. Ara fixeu-vos en aquests documents d'aquí. No els hi hem posat una classificació específica perquè el titular decideixi què vol enviar, si els plànols, per exemple, li pesen molt, que ho pugui penjar en aquest document 1, que fixeu-vos que té una capacitat màxima de 45 megas. El document 2 té una capacitat de 35 i després ja sí que anem a limitacions més amb la línia del que veníem acceptant fins ara a través de la plataforma EACAT dels 10 megas. Val? Només dir-vos que amb totes les proves, amb tota la històric de documentació que estem rebent, gairebé tot passa amb el document 1 de 45 megas. Val? Gairebé tot. Gairebé tot. En alguns casos sí que necessitem un segon paquet de documentació, però amb 35 megas també dona per molt. Val? Però gairebé tot ens estarà passant amb aquest primer document. La idea és que deixem de partir documents, que teníem tots els enredos aquest amb la signatura electrònica, amb el visat electrònic, que realment ens feia tots una mica la feina una mica més farragosa. Doncs ara amb aquestes noves capacitats tenim la sensació que aquest problema el deixarem de tenir. Val? Aleshores, en el moment que el titular ja té omplert tot el formulari, adjuntat en aquest mateix formulari tota la documentació, hi ha l'opció de desar l'esborrany per... ara m'he oblidat aquest document que no sé on el trobo. El DESO m'envia automàticament un correu electrònic
amb totes les dades que jo tenia omplertes fins ara, i demà, quan rebi l'últim document que jo volia adjuntar en aquesta petició, recupero l'esborrany i ara sí envio. Com us deia, en el moment que el titular envia, vosaltres rebreu unes comunicacions i nosaltres rebrem una entrada al nostre programa de gestió d'expedients de prevenció. Fixeu-vos, aquesta és la visibilitat que tindreu com a ajuntament en el moment que el titular hagi clicat enviar. Val? Ara aquí estem a EACAT, amb el perfil ens municipal com a ajuntament, i hem anat a la pestanya dels meus tràmits. Val? Aquí en els meus tràmits rebreu una comunicació on es dirà s'ha sol·licitat un... Fixeu-vos, l'interessat, vosaltres us vindrà del canal Empresa, per tant us sortirà que el Departament d'Empresa i Treball ha generat un tràmit que l'ha iniciat el titular i rebreu unes comunicacions. Una comunicació on us dirà que tal titular en tal adreça ha demanat un informe a Bombers i rebreu adjuntes totes les documentacions, tots els documents adjunts que hagi enviat el titular. És a dir, sabreu que han demanat un informe i exactament sobre quina documentació han demanat aquest informe. No perdreu cap tipus d'informació. Val? Aquí tenim una pregunta. Sí, entenc que la comunicació entre vosaltres i els ajuntaments segueix sent a través de l'EACAT. Exacte. Llavors, sí. Com s'adjunta aquesta documentació que ve per canal Empresa, que pot pesar 45 megas, amb l'EACAT, que segueix tenint una capacitat de 10. Val. El tema de les capacitats de 10 diria que va vinculat als formularis que incorpora EACAT, no a les comunicacions que rebeu. No, està també vinculat a les comunicacions. Ah, també. Val. Perdó. O sigui, en un principi, aquest problema, com qui diu, de la capacitat dels 10 megas, vale? En un principi, a dia d'avui, el continuarem tenint. O sigui, podria ser que tu entri un titular, una documentació de 45 megas, i aquest projecte, quan nosaltres us l'enviem a vosaltres, vale? Doncs no n'hi hagi... o sigui, l'EACAT ara mateix ens permet 10 documents de 10 megas cada document, vale? En un sol enviament. Llavors, en aquells casos, o sigui, el que per nosaltres, què és el que busquem amb aquesta solució? Per una banda, doncs, que el titular pugui enviar la documentació i no li posem aquesta càrrega sobre l'empresa. Vale? El que sí que nosaltres farem aquí, per aquells casos en què aquesta documentació no arriba, perquè és això, aquí la plataforma o el circuit amb l'EACAT no permet aquesta capacitat, llavors sí que nosaltres, en l'enviament que us fem a vosaltres com a ajuntament, us parcel·larem aquesta documentació. O sigui, sí que us la parcel·larem amb la idea de que us pugui arribar igualment la comunicació. Què és el que guanyem amb aquest sistema en diferència amb l'altre? El que guanyem és que en aquells casos en què l'automatisme, vale, programat doncs fa que, és això, detecta que aquesta capacitat no li permet la plataforma, ens dona ja el missatge d'error. I amb aquest missatge d'error, doncs sabem, com qui diu, que vosaltres no heu rebut la comunicació. Ara, un dels problemes que teníem, no?, era el fet de que vosaltres ho enviàveu, però no sabíeu, com qui diu, si havia donat un missatge d'error o algun problema i aquesta documentació havia arribat o no. I el mateix en el cas contrari, o sigui, l'informe previ d'incendi se'ns podia emetre i posem el cas, imagineu-vos que aquestes capacitats no haguessin passat. Doncs passaria això. Llavors, ara tindrem aquests errors controlats, vale?, a nivell de sistema. Ara bé, això és un circuit per nosaltres, com qui diu, provisional en el sentit de l'enviament de documentació, perquè com us apuntava el Carles, a l'EACAT en el seu moment estava plantejat com per un carteig, o sigui, jo t'envio un correu i perquè tu sàpigues que te comunico, però no pas per l'enviament de documentació. Per tant, nosaltres el que estem treballant amb aquest ecosistema FUE és que la documentació ja no viatgi. Per tant, una cosa és que aquest document, vale, el client ens la posi, però que, per tant, generi un codi i aquest codi farà el que nosaltres ens comunicarem. Vale? Però que no la documenta... I, per tant, vosaltres la pugueu anar a consultar, o sigui, se faci la mateixa comunicació que ells us estan apuntant, però que sense que el document, o sigui, estigui viatjant. I, per tant, que vosaltres el pugueu anar a consultar, el pugueu descarregar o el que vosaltres vulgueu, però sense que viatgi en la tramitació de l'EACAT. Vale? Això és una millora que
La nostra idea és, durant el 2024, com qui diu, tenir-la implementada, tenir-la funcionant, i per tant, com qui diu, no volíem no, tancar o no, diguem-ne, o no fer aquest circuit, no treballar-lo, perquè al final aquesta part, diguem-ne, de documentació serà transparent una vegada ho canviem en el sistema, però tot el redisseny doncs ja estaria implementat. Hi ha una qüestió més enllà de les eines de tramitació electrònica, que és una qüestió de traçabilitat de documentació. És a dir, que per nosaltres no ens enganyem, és el que és crític. És a dir, que la qüestió, la documentació revisada, compleixi tingui garanties de seguretat en cas d'incendi. Això és crític. Què vol dir això? Que tots els nostres informes de prevenció, tots els nostres informes de prevenció fan referència a una data de signatura electrònica, de documentació. Per això, totes les documentacions que nosaltres revisem, totes han d'estar o signades electrònicament o visades, o amb un certificat d'actuació professional. L'única, el que es demana és això, és per garantia de traçabilitat de documentació. Només això. Per tant, què ens podem trobar en un futur? Doncs que vosaltres tingueu un informe de prevenció d'incendis, amb data que nosaltres fem referència a una documentació signada electrònicament amb una data, i a vosaltres us presentin una documentació, per la raó que sigui, amb alguna altra data. Doncs això vol dir que la documentació analitzada no és la mateixa que la que us estan presentant. Amb la qual cosa, una cosa que em dius és parar-ho, detectar-ho, parar-ho i dir, escolta, torna-ho a demanar, ja està. Val? Això serà els casos mínims, els casos mínims. Però això ens pot passar. Fixeu-vos que una de les actuacions... Penseu que després de vosaltres, quan nosaltres participem, venen les entitats col·laboradores de l'administració. Val? I el que els diem del dret i del revés, i els estem a sobre, és que compte que validin quina documentació, és a dir, que tinguin al davant la documentació en la qual fa referència al nostre informe. Ja, un moment, ja acaba el micro. Aquí al davant, Lluís. El Lluís. Carles, una pregunta. Llavors, amb aquest sistema, els projectes amb comunicació, que es tenen a l'annex 1 i que heu informat vosaltres, entenc que haurien de promoure que ens presentin la comunicació sense informació d'incendis, perquè si no duplicarem. No, és a dir, en tot cas la Maria això acabarà d'explicar-ho, sí. Però l'única cosa que hauria de... La comunicació seria, Ajuntament, us comunico que obro aquesta activitat, no? I us presento aquesta documentació tècnica. I si està inclosa en l'annex 1 de la llei 3/2010, resulta que també necessita un informe de prevenció. Doncs el titular el que fa serà presentar-vos la documentació tècnica i li porto també l'informe de prevenció d'incendis. La documentació tècnica sense informació en matèria d'incendis. No, també. No, també, perquè si està inclòs a l'annex 1 necessita documentació en matèria d'incendis. Fixem-nos que el tècnic potser, el que has dit, redacta el projecte d'incendis i el signa amb una data, fa la implantació, fa el certificat de l'acte de comprovació, sí. Redacta el projecte de comunicació, posa una altra, suposadament la mateixa, espero, però perquè dius de no duplicar, perquè a mi tampoc m'agrada duplicar, porta un altre cop la informació en matèria d'incendis i llavors ens ho comunica. Jo entenc que per no duplicar i perquè no hi haguessin possibles duplicitats i canvis i modificacions, i si n'hi ha que siguin manifestos per poder dir ei, que m'has canviat això, entenc que aquelles comunicacions que arriben a l'Ajuntament amb anexo d'incendis no han de tenir informació en matèria de prevenció d'incendis, sinó que la informació en matèria de prevenció d'incendis ha de ser única i ha de ser la que nosaltres descarreguem d'aquí. Sí, justament. Sí, la idea hauria de ser aquesta. La idea hauria de ser aquesta. En cas que us presentin que la fase de comunicació, aquell projecte o aquella documentació tècnica té incorporada també informació en relació a la prevenció d'incendis, com us apunta el Carles, el que vosaltres tindreu és que vosaltres coneixereu quin és l'informe que va emetre en el seu moment incendis i quina és la documentació tècnica que ells van validar per fer aquest informe. I, per tant,
a dolentes a dia d'avui, mentre no tinguem el sistema aquest dels documents no viatgen, sinó que els documents es dipositen i per tant allà tindríem, com qui diu, aquesta documentació, a dia d'avui, si us trobéssiu en aquest cas, que és veritat que la millor idea és el que tu apuntes, Ricard, que ja no te vingui cap informació més tècnica d'incendis, perquè així tu ja no has de validar res més ni comparar versions. ¿Vale? Però si tu ara en la fase de comunicació el projecte encara incorpora part d'incendis, el que tu hauries de vetllar és comprovar que la informació que estava en el projecte quan ells van informar en l'informe previ correspon o es correspon amb el que t'estan adjuntant ara en la comunicació. I una pregunta més, ja que aprofito. Tot l'històric de les favorables també ens arribarà o només ens arribarà? Sí, molt bé. Tot. És a dir, en cap cas... És a dir, com bé sabeu, aquí tenim la llei de facilitació econòmica, però no sé si per sort o per desgràcia, també tenim la llei de 2010. Val? No sé si per sort o per desgràcia. Llavors hi ha coses que cal ajustar, que cal caçar. Què ens diu la llei de 2010? Ens diu que les sol·licituds les fa l'Ajuntament. Les sol·licituds d'informes les fa l'Ajuntament. I ara, fixeu-vos, ara que no ens sent ningú, ens ho estem petant, no? Ens ho estem petant perquè la llei de facilitació econòmica ens facilita aquesta manera nova de treballar amb unes eines que fa 13 anys, quan es va promulgar la llei de 2010, eren inexistents. Per tant, estem aprofitant aquestes noves eines. Aquí hi havia una qüestió que ens apuntaven des del foro, si voleu ja aprofitem i la contestem, perquè hi havia una persona, l'Àlex Tierno, que ens preguntava en relació a que entén que aquest canvi, no, en el sistema, doncs caldria una modificació, una adaptació de la llei 3/2010, vale? Perquè, com apuntava el Carles, la norma el que diu és que l'administració local ho incorporarà. Nosaltres aquí el que en el seu moment amb el gabinet jurídic ja ho vam plantejar, que com havien de casar la llei de facilitació amb la llei 3/2010. Nosaltres entenem que les administracions locals, al final aquí ja esteu fent de finestreta única empresarial. Per tant, aquesta filosofia de la finestreta única empresarial, que al final és, per una banda, agilitzar processos, simplificar-los, però que donant les garanties, sobretot de la llei 3/2010, que diu que les administracions locals han de vetllar, com qui diu, pel compliment, etcètera i tal, doncs per nosaltres aquí enteníem i caçàvem, sense la necessitat d'haver de fer una modificació de la llei 3/2010, caçàvem la garantia jurídica que la llei 3 ens apuntava, però simplement canviant el procés de tramitació. Per tant, per nosaltres no hi ha la necessitat de fer un canvi jurídic en aquest sentit, que no vol dir que en algun moment donat s'aprofiti, com qui diu, doncs per ja fer aquests ajustos perquè caixin, però que sí que és veritat que ens permetia processar organitzativament aquest canvi sense haver de fer el canvi jurídic. És a dir, la prioritat, tot el que us vam dir des del principi, és que vosaltres estigueu assabentats de tot, de tot, de totes les documentacions que van, de tots els informes que tornen, de totes les documentacions complementàries que van, de totes les informes complementàries que tornen, de tot, perquè és el que diu l'esperit de la llei 3/2010, l'esperit aquest. Ens havíem plantejat inicialment fer alguns, només comunicar-vos al final la documentació, no, al final vam dir tot, vosaltres heu d'estar assabentats de tot, de tot. Sí, en relació al que comentaves abans, nosaltres el que demanem quan és una comunicació d'una activitat inclosa a l'annex 1 és que ens aportin l'acte que ha fet l'ECA en relació a la comprovació d'incendis. La documentació que s'ha presentat a bombers, entenc que ells ja l'han verificat, i nosaltres quan entra la comunicació el que ha de tenir sí o sí és l'acte. Si aquest acte no és favorable, aquesta comunicació no és vàlida. Per tant, seria intrascendent que incorporin que incorporin un altre cop la documentació que ja s'ha realitzat. Aprofito per donar la importància que tenen les entitats de control, és a dir, que justament ells han de fer el certificat, han de fer l'acte de control i aportar el certificat corresponent, val, que és tancar el sistema. A banda d'això, aquestes comunicacions que rebarem admetran resposta? No, aquestes són informatives, són comunicacions... I si és una activitat que no és compatible amb el planejament urbanístic, què faig? Us deixo fer l'informe i després, quan entri la comunicació, li denego? Jo crec que seria bo que us pogués respondre si detecto que allò no és compatible per estalviar-vos a vosaltres també feina i dir no cal que feu aquest informe perquè aquesta activitat no es podrà implantar perquè no és compatible urbanísticament o tenim un pla d'usos al meu municipi que ho impedeix o jo què sé.
No sé si us havíeu plantejat aquesta opció, però crec que estaria bé que vosaltres poguéssiu tenir aquest feedback per part de l'administració local. Jo crec que aquí hi ha com dues qüestions. Sí. Sempre es diu que totes les activitats han de vetllar, com qui diu, pel complement urbanístic. ¿Vale? I, no, però que el que us vinc a dir és en el moment en què inicia la tramitació, perquè aquí al final estem posant, com qui diu, el focus avui en el tràmit de l'informe previ d'incendis, però podria haver estat, com qui diu, que hagi necessitat d'altres procediments administratius previs abans d'arribar a aquest punt de l'informe previ d'incendis. ¿Vale? Ara bé, no diem que en el moment que casem, com qui diu, no? El fet de que no és compatible urbanísticament, doncs que hi hagi una informació o el que sigui relativa a aquest punt per informar el client. Ara bé, jo vull fer un apunt, perquè al final els bombers emeten l'informe previ d'incendis d'activitats que inicialment es voldran implementar en el territori, però és veritat que al final, quan ells emeten l'informe, pot ser que aquest informe doncs, tingui uns condicionants que finalment aquella empresa decideixi no implementar-la. I per tant, inclús el seu informe previ d'incendis, posteriorment per això mateix porta un acte de comprovació que ja és en la fase en la que ja aquella activitat està implementada o construïda. No? Llavors, jo el que vinc a dir és que jo m'ho anoto perquè crec que és molt interessant a aquest punt, però jo crec que la resposta no hauria de ser a l'informe previ d'incendis, o sigui, perquè la resposta al final aquí el que li interessa en el moment que ho detectem com a administració és poder-li comunicar al titular, però no pas a l'informe previ d'incendis, perquè al final bombers dirà, bueno, i a mi? I a mi què? No? Jo ja he fet la meva tasca de l'informe previ, però això no vol dir que l'empresa no ho hagi de fer. Per tant, em quedo, com qui diu, amb aquesta reflexió que apuntaves, per buscar com podem, no?, canalitzar aquestes peticions que vosaltres pugueu detectar, però sense, com qui diu, que torni a afectar el circuit de bombers, sí. Que crec que això sí que no aportem. No, això potser l'única cosa que farà és que nosaltres fem més feina de la que ens toca. És l'única, Però, sí. Però aquest serà el nostre problema. Exacte. De totes maneres, amb la cerca guiada, hi ha una pregunta que fa referència a això, precisament. Tu ets conscient que hi caps en el planejament urbanístic on et vols implantar i aleshores si respons que sí, perquè ja se t'ha dit que sí, estupendo. Si se t'ha dit que no, hi ha un tràmit previ, el d'incendis, que et diu, pregunta si ets compatible. Però sí, sí. Bueno, com deia el Carles, nosaltres al final, tot el que estigui l'annex 1 de la llei 3/2010, ens vingui, ho informarem. Que hi haurà casos que haurem treballat per no res. Som conscients, però fet, ens anirà molt bé si... Al final també sí. Es donaré alguna dada, que també és important, quan acabem, que no s'ha referit amb això, però també es donaré alguna dada en relació a veure quina és la resposta que estem rebent de la feina que estem fent nosaltres. Val? Molt bé, continuem amb la presentació. No sé si des de casa hi havia alguna pregunta. No, de casa no. No? Va. Respecte a això no. Doncs seguim. Aquí és on... A veure... Aquí és on veureu vosaltres, dins dels meus tràmits, que s'us avisa de que un titular ha demanat informe a bombers i amb l'avís s'us avisa d'això, de l'inici d'aquesta sol·licitud. I després el que s'us dirà és que s'us enviaran comunicacions i notificacions amb tota la documentació adjunta. Val? Aquestes no vindrà tot en un paquet, vindrà un avís amb tantes comunicacions com arxius adjunts hi hagi. Això us arribarà tot alhora. Val? I en aquesta pestanya dels meus tràmits ho tindreu tot en arbre. És més, quan aquí bombers responguem amb el nostre informe, ho tindreu tot seguit. Tindreu que fa un mes i mig es va demanar aquest informe amb aquesta documentació i que avui bombers es respost això. I ho tindreu tot enllaçat. Aleshores, el titular... A la seva àrea privada anirà veient el que està passant amb el seu tràmit. Anirà veient si hi ha una resposta de bombers o si no hi és. En referència a l'anterior, quan ens arriben aquestes notificacions, serà fàcilment identificable? Perquè sí que si entres en l'arbre ho pots veure, però a vegades doncs, primer ens arribarà la primera notificació, després l'esmena i suposo que després l'informe. Es podrà fàcilment identificar que tot és el mateix expedient o serà la comunicació a tercer? Ho dic perquè de cara al registre d'entrada als ajuntaments això també dona molts problemes a l'hora de buscar... Exacte. Vosaltres l'identificareu ja amb un número d'expedient o com? Clar, aquí sí que us he de dir que si no a la pestanya de registre aquí tindreu
tot de moviments que poden fer referència al mateix establiment o no. Per això us deia, a l'opció aquesta d'aquí, dels meus tràmits, no sé si des de casa, sí que es veu el ratolí, en aquesta dels meus tràmits us venen tots enllaçats en arbre. És a dir, aquí, en el moment de clicar, fixeu-vos en aquest primer tràmit d'aquí, aquesta comunicació, aquí hi ha tres moviments aquí dins. I aleshores aquí dins hi trobaríeu un avís, que sempre hi serà, i dos documents adjunts. Val? O un avís, un document adjunt i un informe de bombers. I aquí, en els meus tràmits, ho trobareu tot enllaçat. Trobareu que amb aquella sol·licitud de fa un mes i mig, a dins han passat aquestes coses. Val? Aquí sí que ho tindreu recollit. Recordeu, els meus tràmits, aquí sí que us ho hem facilitat. Aquí el que també tindreu, Nela, és que, o sigui, en aquest apartat, diguem-ne, de tràmits, sí que tindreu el FUE, que el per tràmit FUE sí que tindreu, com qui diu, doncs el primer enviament que us haguem fet amb tota la documentació adjunta que s'ha tramitat, i després, no sé, un mes següent, quan una altra vegada ells emetin l'informe, us arribarà amb el mateix codi FUE. Vale? La idea és que amb tot el tema de l'identificador d'establiment, ara és veritat que una de les coses que vosaltres rebeu, que és com ho esteu veient, o sigui, us diu que s'ha iniciat aquest expedient, ja us diu que és de l'informe previ d'incendis, i el que també us apuntem en aquí, si us fixeu, és l'adreça, vale? O sigui, l'adreça d'establiment. Per tant, la idea és evolucionar perquè tingueu l'identificador d'establiment, ara podeu per això caçar per número d'expedient i sobretot també caçar per adreça. Vale? I el nom del titular, aquí també volem que aparegui. Com us hem dit abans, això no ho posarem en marxa demà, ara, de fet, després us direm exactament quin dia ho volem posar a producció, estem fent canvis. Un dels canvis és aquest identificador d'aquí, on ara apareix el codi postal i l'adreça, que us aparegui com a mínim l'adreça. El codi FUE també o no? És això que el codi FUE els apareix en aquí, en l'apartat, diguem-ne, d'això. Aquí, si ara tanquessis, si anessis enrere, si vas enrere, mira. El número d'expedient. Aquí, l'última columna. I aleshores, clicant a dins, que el nom d'aquests avisos i aquestes comunicacions, aquí al final, on senzillament aquí ara veieu el codi postal i l'adreça, que també us aparegui el nom del titular, que us doni més pistes del que hi ha aquí dins. Val? Hi havia preguntes, aquí. Sí, amb aquesta pantalla que tenim ara mateix, hi haurà alguna manera de veure com un històric, com un registre de tots aquests expedients que heu tramitat i que de manera fàcil es pugui veure sí. A quina adreça correspon, quin titular, per no haver d'entrar a cada una de les comunicacions, o sigui, d'una manera àgil que sigui com un arxiu d'expedients, que es pugui consultar fàcilment. Un arxiu de... Sí, a veure, al final per registre i per procedència, aquí podríeu veure tots els avisos o totes les comunicacions que heu rebut del Departament d'Empresa i Treball, per exemple, i allà tindríeu tot l'històric, i sí que la idea és que us aparegui el titular i l'adreça. Val. Que aleshores veieu allà tot el que... Però es anirà acumulant, no? No desapareixeran aquests registres? No. Quedaran aquí? No. Val. Penseu que aquí al final... Hem de treballar amb el que ens ofereix ECAT, eh? Que voldríem que les coses fossin més senzilles i més pràctiques, però al final, com que sí que tenim aquesta eina obligatòria per comunicar-nos amb vosaltres, ho hem intentat fer el màxim de pràctic. I a través d'això, dels meus tràmits, aquí sí que hem intentat, com a mínim, agrupar-ho per titular i per adreça. Aquí és a dir, que tindreu... que si hi ha un Capravo amb una adreça concreta que sol·licita un informe, tot el que tingui referència amb aquesta sol·licitud en concret, aquí en els meus tràmits sí que ho tindreu tot agrupat. Hi veureu una sol·licitud, la documentació adjunta i l'informe final de bombers. I tot això serà un tràmit que aquí el podreu veure agrupat i amb l'històric. Aquí, sobretot, com us apuntava Maria, heu de ser conscients que nosaltres hem demanat unes millores, que són aquestes que esteu veient, diguem-ne, del que és la plataforma EACAT, però que nosaltres no som els propietaris d'aquesta plataforma. És veritat que a dia d'avui estem en converses amb el Consorci AO, que al final és l'implementador d'aquesta eina de l'EACAT, perquè, d'acord amb tot el que diu la llei de facilitació i tot això, es parli a nivell de directori, en el sentit de dir que nosaltres el que veiem és que cada vegada més
la interoperabilitat entre Generalitat i món local ha d'existir, i cada vegada més amb més documentació pesant. ¿Vale? Llavors, de lo que, tot el que vosaltres apunteu de com podeu fer cerques a nivell d'ACAT o com podeu anar a, a trobar la documentació, com aneu, tot això nosaltres veiem que, posem el cas, si mantenim el sistema aquest del carteig, ¿vale? Això arribarà un moment en qual direu estem saturats perquè cada dia ens arriben un munt de coses. ¿Vale? És veritat que hem començat, com qui diu, per l'activitat econòmica, ¿vale? Som, com qui diu, nosaltres els primers que més intentem interoperar, però que després de l'activitat econòmica vindrà del ciutadà. ¿Vale? Per tant, nosaltres el que veiem és que vosaltres, d'alguna manera fàcil, heu de, doncs, el que apuntàveu, quan arribi una comunicació, quan arribi el que sigui, vaig a mirar a veure si està l'informe previ d'incendis. Vaig a mirar-ho, però no pas perquè hagueu d'anar fent el control diari d'aquest registre o el que sigui, de la manera que està ara mateix posada, perquè arribarà un moment que serà un descontrol de descarregar informació cada vegada. ¿Vale? Ara bé, estem treballant-lo també amb aquest equip de l'EACAT, amb la idea de, pues, això, millorar-vos totes aquestes visualitzacions a nivell del món local. Val, tornem al titular, accedir a la seva àrea privada i des d'aquí podia consultar l'informe final, per exemple, que emetem els bombers. Rebran comunicacions, en el moment que bombers emetem l'informe, vosaltres torneu a rebre un avís, una comunicació, i rebeu també l'informe, i el titular també rep una notificació on li diu a la teva àrea privada trobaràs l'informe que va sol·licitar. Amb això tanquem el primer tràmit, annex 1, règim de comunicació, i el titular s'encarrega de fer la sol·licitud a bombers. El segon tràmit és quan el titular sou vosaltres. Aquí estem legalitzant la biblioteca, per exemple, del poble, si és de titularitat municipal, el poliesportiu, el que sigui. Val? Aquí trobareu, aquí sí que l'única eina que utilitzareu vosaltres, com fins ara, és EACAT. Haureu d'anar a buscar un tràmit que es diu informe en matèria de prevenció, incendis, prevenció i seguretat en cas d'incendis en edificis de titularitat municipal. Val? I és aquí on vosaltres actueu com a sol·licitants i com a titulars d'aquest establiment. Aquí el que trobareu, l'aparença inicial és la mateixa que el tràmit que teníeu fins ara. L'aparença és la mateixa, però en el moment en què voleu tramitar, aquí us deriva a un formulari idèntic al que tramitava el titular. Val? És a dir, ara ja no us direm primer qui és el sol·licitant i després qui és el titular, perquè vosaltres feu els dos papers. Per tant, el formulari us encaixa més al que tenim al canal Empresa publicat pels titulars. Val? Aquí sí que tindreu les capacitats ampliades, aquí sí que podeu gaudir d'aquests 45 megas, 35 megas i 10 i 10 i 10 fins a 100. I el tràmit és el mateix que faria un titular. Omple tota la documentació, si voleu desar l'esborrany en qualsevol moment ho podeu fer, en el moment que ja esteu convençuts que aquella sol·licitud la voleu enviar, l'envieu. En aquest moment, aquí, és també a través d'EACAT, és a dir, vosaltres en un moment puntual sí que heu anat a utilitzar aquest formulari del canal Empresa, però vosaltres no deixeu de mai l'entorn EACAT. Val? I és també a través d'EACAT on bombers, quan emetem el nostre informe, el rebreu vosaltres directament. Aquí simplement un apunt per aquest circuit, com sou vosaltres els titulars, llavors, com us apuntava Maria, o sigui, vosaltres al final us beneficieu del tema de l'HTML, però llavors nosaltres no us tornarem a enviar l'expedient i dir que sapigueu que en el vostre municipi s'ha iniciat un informe previ d'incendis. En aquest cas no, perquè no té sentit, perquè sou vosaltres els titulars. Per tant, com veieu, és això, en l'avís, diguem-ne, o la sol·licitud de l'EACAT, vosaltres veieu la evidència conforme que heu iniciat aquest procediment vosaltres com a titulars, però ja no rebreu cap altra comunicació nova dient que el vostre municipi en aquesta adreça s'ha iniciat un informe previ. Vale? I, disculpa, Natàlia, hi ha una pregunta al xat que diu si el promotor és la GN o una altra administració, també es faria amb aquest tràmit 2? Uh,
En un principi, si és Generalitat, nosaltres mateixos, ens sí. no ens demanem una petició. Sí, en tot cas, clar, està pensant en grans infraestructures, per exemple, i això sí que, evidentment, les capacitats evidentment es disparen. Llavors ja anem per altres vies, eh? Ja anem per altres vies. Estàvem pensant en escoles. Bueno, això ho haurem d'acabar, perquè podríem treballar-ho de totes les maneres. De bueno, fet... però que jo el que vinc a dir és, aquí hem de diferenciar el que seria, com qui diu, Generalitat, que jo entenc que internament vosaltres us demaneu un informe, no? O sigui, us demanen un informe, i una altra cosa són entitats públiques que a dia d'avui es comuniquen amb la Generalitat a través de l'EACAT, que per tant tindran aquest mateix tràmit. I per tant, l'única qüestió és que posem el cas, potser podem, que aquest nom que diem de titularitat municipal, podríem dir-li de titularitat, no sé, pública o buscar un nom, però que diguem-ne, totes aquelles entitats, no?, que a dia d'avui es parlen amb vosaltres a IACAT, haurien d'emprar doncs, aquest mateix tràmit. No? Una miqueta resumint, és que ara tenim un canal de comunicació, que és IACAT, val? I després tenim altres canals que vosaltres sou transparents, que no us afecten, que són els que les grans infraestructures ens demanen a nosaltres per altres canals. Val? Ara bé, les escoles, l'institut, totes aquestes, els casal d'avis, tot això, doncs com ara ens ho esteu tramitant vosaltres directament. Amb això, l'única cosa que estem fent amb la nova tramitació és dir, estem obrint un altre canal de comunicació amb l'Ajuntament, però el que tenim ara no canvia. Hem canviat el nom d'aquí que digui titularitat municipal i aprofitar-nos de les eines que ens està proporcionant el canal empresa, val? Però podríem seguir mantenint, és veritat, potser només afegint titularitat municipal i altres titularitats públiques, potser ho tindríem solucionat. És a dir, aquesta via pot ser absolutament lògica. Val? Moltes gràcies per l'aportació, perquè aquesta és una de les qüestions que no havíem tingut present. Això sí que estem a temps de modificar-ho. Sí. Val, i aleshores, a través d'EACAT, rebreu l'informe com fins ara? Exactament el mateix. Aquí no canvia res. Ara bé, quan l'activitat no és de titularitat municipal i no és règim de comunicació, val? Tenim una pregunta aquí davant, Lluís. Gràcies. Quan el titular és l'Ajuntament d'una activitat extraordinària i està dintre dels supòsits que són competents la Generalitat, això és obligatori? No. No. Les activitats esporàdiques amb les quals el promotor, o sigui, els ajuntaments, no informeu vosaltres. No venen a bombers. És a dir, ara imagina't, un concert de festa major. Un concert de festa major que ve un grup, ve xarango, no sé si xarango canta o no canta, ara. No sé, ve un grup. a la vostra festa major i vosaltres sou qui ho esteu organitzant, no cal informe previ de bombers. El mateix concert, en el mateix lloc, organitzat per una entitat privada, sí que requereix informe de bombers. Tot això va requerit ve a través del concepte de llicències, perquè nosaltres sempre ens, amb el tema de les activitats extraordinàries, ens imbriquem amb les llicències i les activitats d'aquestes titularitats. Representa que nosaltres ens atorguem aquesta llicència i no estem dintre de l'aplicació del decret 112. Ah, aquí està. I en canvi, quan és la construcció d'un edifici municipal, sí. En aquest cas sí. Sí, sí. Sí. Amb això, a tall, no té res a veure amb això, amb l'objecte de la trobada d'avui, però en relació a les activitats esporàdiques, sabeu que hi ha una instrucció tècnica complementària, una ESP, que especifica, justament és de les darreres que va haver-hi, que especifica les condicions de seguretat en les activitats esporàdiques. Val? Tant les que nosaltres informem, però evidentment també són unes eines de seguretat per les que estan organitzant els propis ajuntaments. Val? Perdoneu-me, deixeu-me haver colat aquí la falca, però això no té res a veure amb la sessió que estem fent avui. Molt bé. Aleshores, estàvem en aquest tercer cas, on tenim un establiment que no és de titularitat municipal i és un establiment que no és règim de comunicació. Aleshores, el canal de comunicació sí que haurà de ser a través vostre. Perdoneu.
quin tràmit haureu d'utilitzar? Fixeu-vos, el tràmit es diu idèntic al que hem vist abans, però afegint que la titularitat és no municipal. Aquí falta una L. Com us he dit, estem en fase de proves, estem en fase de que tots els títols siguin perfectes i tot el format sigui perfecte. Val? A través d'aquest tràmit podríeu fer aquesta sol·licitud d'aquesta llicència d'obres, d'activitats, aquesta llicència que li podeu dir com necessiteu dir-li, on el titular no sou l'Ajuntament. Val? Què ens trobarem aquí al darrere? Que la sol·licitud aquesta sí que és idèntica a la que esteu fent avui en dia. Al final l'Ajuntament actueu com a sol·licitants d'una activitat que no és vostra. Val? Per tant, aquest és el tràmit on trobareu menys canvis. Val? Aquí seguirem com fins ara, amb un formulari on haureu de dir qui sou com a sol·licitants, qui és el titular. Sí que intentarem simplificar-nos amb tot allò que puguem, però és el tràmit que segueix més semblant al que teníeu fins ara. I el mateix, als meus tràmits trobareu quin dia vau demanar informe i quin dia s'us ha tornat aquest informe. EACAT. No, perdoneu, EACAT. De fet, aquest tràmit, hem agafat el tràmit que avui en dia està en producció, que teniu vosaltres, l'únic que hem reduït és que ara ja no tindreu l'opció de dir si és una esporàdica o un annex 1. Directament tindreu desplegat el que fins ara us apareixia quan apretàveu annex 1. Val? És EACAT, eh? Sí, EACAT. L'únic que va a través del canal, bueno, els dos únics, del canal empresa és quan el titular demana un informe a bombers perquè és règim de comunicació i les esporàdiques que vindran després. No. Aquí seguim amb els 10 documents per 10 megas per 10 documents. Sí, aquí sí. Aleshores, què us tornarem l'informe que demaneu? Aquí és que no canvia res del que esteu fent avui, a dia 21 de novembre del 2023. Val? Aleshores, què ens podria passar aquí? Que un establiment us vingui a demanar aquesta llicència i us digui, ja he tramitat l'informe de bombers, ja l'he demanat i el tinc. Val? Aquí què caldria fer? Realment, els responsables de demanar aquest informe sí que hauríeu de ser l'Ajuntament. Ara bé, en cas que us presentin una documentació signada electrònicament ahir amb un informe forma favorable de bombers sobre aquesta documentació signada electrònicament ahir i us presenten exactament el mateix, aprofiteu aquest informe que ja tindran. És la manera pulcra i perfecta de fer-ho? No, però al final el que volíem que aquella activitat tingués un informe de bombers i ja el tindreu. Per tant, aquest informe de bombers el podeu incorporar en aquest paquet llicència que concedireu vosaltres i ja ho tenim tot solucionat. Perquè us feu una idea, a nivell de bombers, nosaltres, ara com ho dic, que sé que des de casa hi ha molta gent, però som molt burros, val? Totes aquelles sol·licituds que rebem, que estan a l'annex 1, nosaltres ho informarem. Perquè us feu una idea, nosaltres des del nostre programa de gestió d'expedients de prevenció, podem veure si ens arriba del titular o ens arriba de l'Ajuntament, però no ho mirarem gaire. Tots aquells establiments que hagin de tenir un informe de bombers i que ens demaneu informe, nosaltres el farem. Per tant, us pot passar que us arribi un titular dient-vos, doncs mira, vull construir aquest establiment i tinc aquest informe de bombers. Val? Què hauríeu de fer? Això que us dèiem, la traçabilitat. En el nostre informe de bombers, fixeu-vos, aquí us ho he posat. Aquest projecte, en dia tal, ha entrat amb el número de registre tal, a la sol·licitud d'informe. I aquest projecte està elaborat per l'enginyer industrial Tucutú i es va signar electrònicament el dia 4 de setembre del 2023. Val? Si vosaltres teniu aquesta documentació, doncs feina feta. Aquell tràmit que era necessari dins d'aquesta llicència ja s'ha fet. Incorporeu-lo. Consulta. Sí. Hola. Sí que moltes vegades quan sol·liciten una llicència, i més en aquests casos una llicència que té importància, qualsevol promotor gran, sí que moltes vegades poden agilitzar i avançar-se en presentar la petició a bombers, no? Però moltes vegades hi ha esmenes que són substancials per nosaltres i que sí que implicarien un segon informe. En els casos que ja hi existeixi un primer informe de bombers favorable, en aquest cas, però nosaltres detectem esmenes i que, per tant, necessitarien d'un segon informe de bombers, ho teniu present o ho teniu
S'hauria de sol·licitar un nou tràmit, un nou IPI. Sí, bueno, això aquí... a veure, al final nosaltres treballem amb modificacions significatives. Si allò que estava informat era un edifici amb quatre escales i pel que sigui una d'aquelles escales, com a ajuntament no els hi podeu permetre que en aquella façana posin una escala immensa i... Doncs això, evidentment, és una modificació significativa. S'ha d'emetre un segon control preventiu. Que no, després ens trobarem que no és que ja existeix amb aquell expedient un informe i aquell informe és favorable. No, en aquest no, cas, cap problema. No. Però això ens passa ara, també. Sí, ja ho sé. És a dir, que no tingueu cap... És a dir, aquesta situació que us hi podeu trobar sense... Segur que us hi trobeu, doncs pot ser... La gestionem exactament igual que ara. Exacte. Tornem a fer un altre informe. També ens trobarem amb informes que vosaltres com a Ajuntament ens heu demanat d'un règim de comunicació un informe, l'hem fet desfavorable i el titular respon d'aquí 5-6 mesos quan aquesta nova tramitació ja estigui en marxa. Aquesta segona tramitació ja la faríem de la manera nova, val? És a dir, l'únic que sí que farem, que nosaltres sempre respondrem a la sol·licitud rebuda. Si ens heu fet vosaltres la sol·licitud, la resposta us l'enviarem a vosaltres. Si l'ha fet el titular, l'enviarem al titular. Nosaltres, al nostre programa, senzillament respon a aquella entrada. Si aquella entrada li ve d'allà, doncs li respondrem cap allà. La via correcta serà si es dona la llicència que sigui mitjançant l'Ajuntament. Exacte. Sí. En aquell cas, com que vulgui per avançar-se i demanar-vos a vosaltres directament la petició del informe, sí. Sí, justament, aquest requadre amb el signe d'admiració, això ens hi trobarem. Vale? Sí. Això ens hi trobarem. I, però és el fet de dir, és que jo vull un informe d'aquesta documentació. Doncs ja el tens. Ja està, no li demanaré. Ara ho demanaré jo, no perdem temps, ja està fet. Val? Que això d'aquí 2 anys ja no ho trobarem. Però ara ens hi podem trobar, sí, aprofiteu-ho, només això. Aquí hi ha una pregunta en el xat que diu si un cop es resolgui l'informe de bombers i posteriorment es faci la comunicació i es detectés que hi ha algun canvi, qui hauria de reavaluar si és un canvi significatiu o no? Bombers? No, el tècnic competent. La consideració de modificació no significativa en matèria d'incendis sempre recau en el tècnic competent que redacta aquella comunicació de modificació. És a dir, bueno, no sé si cal aclarir-ho. Bueno, amb això hi ha una... Permeteu, una tafalca. Hi ha una instrucció tècnica de la taula d'interpretació normativa de seguretat contra incendis, la TINSI, en la qual hi ha representants de bombers, Barcelona, Bombers Generalitat, col·legis professionals, enginyers tècnics, arquitectes tècnics. Un dels darrers documents aclaridors, no sé si aclaridors o no, justament ha estat que considerem una modificació significativa en matèria d'incendis. Posar-se d'acord amb això, us asseguro que és un petit drama. Penseu que per lo bo, és a dir, aquí sí que diria que per lo bo, després passa una entitat col·laboradora de l'administració. Llavors, aquelles modificacions recollides amb un certificat final d'obra, que l'entitat no ho vegi clar, i ho saben perfectament, tornen a demanar l'informe, fa tornar a demanar l'informe de bombers, és evident. Saben perfectament que és una modificació significativa o no. Ens podem trobar en casos? Sí. Que hi hagi modificacions? Hi ha una entitat de control que ho valora. Ara, una pregunta també relacionada amb això que estem parlant, diu en Jordi Colomer, demana aquells expedients que no finalitzen mai per manca de presentació de documents o que l'Ajuntament considera el desestiment de la sol·licitud, us hem de comunicar que caduquen els vostres informes preventius? No. Nosaltres, a veure... No, nosaltres no donem llicència, nosaltres no donem permís de res, nosaltres davant d'una documentació donem una anàlisi d'aquella documentació. Clar. Nosaltres el que sí que fem és, en una primera fase, això que diu el Carles al final, ens demanen què us sembla aquesta proposta d'edifici i direm sí o no. Després us donarem dades, Exacte. És veritat que tenim capacitat inspectora. Per tant, sí que en algun moment quan resolguem coses que ara tenim en marxa, sí que ens hi posarem a fer inspeccions, però ara per ara la nostra funció és a tot allò que ens demanin la nostra opinió com a bombers, i estigui l'annex 1 o l'article 23, donar la nostra opinió. Ara mateix estem bastant aquí. Aleshores, sí que en el moment en què puguem començar a fer inspeccions,
doncs aquí entrarem una mica més en aquests expedients, però si resulta que no s'han acabat duent a terme, una mica pel que deia abans la Natàlia, també hi ha molts informes que nosaltres diem sí, sempre i quan hi hagi ruixadors en aquest establiment. Igual el titular decideix que aquella activitat amb ruixadors ja no és viable i no arriba mai a finalitzar. O l'acte de comprovació que dèiem abans també, és el broche final a tot el procés, és a dir, en el moment que ho he fet tot perfecte tinc un acte de comprovació favorable. Si allò no arriba, aquell acte de comprovació, igual és que l'activitat no ha tirat endavant o que hi ha alguna cosa que sí pot estar encallada, doncs aquí sí que seria... però que afecta de bombers, nosaltres ja hem dit la nostra. El tràmit ja és, us hem demanat informes i nosaltres ja hem dit, perquè això sigui segur, ha de ser això, això i això. Acte de comprovació dient que tot això es compleix, estupendo, que es posin en marxa. Que no arriben a posar-se mai en marxa o no arriben mai a tenir les condicions, doncs aquell acte de comprovació no existirà. Per tant, a ulls nostres allò no hauria d'estar en marxa. I un dels beneficis, quan en parlem d'aquest tema de l'ecosistema FUE, vale? Que a vegades és com, i això què significa, vale? Al final és connectar tota aquesta traçabilitat de l'activitat econòmica. Una mica com apuntava aquí el Jordi, al final no és que haguem de comunicar a incendis si s'ha desestimat o no, com la companya abans apuntava, si compleix amb l'urbanisme o no. Al final és que tot això, quan diem que es connecta a l'ecosistema FUE, és perquè tothom ens beneficiarem de l'eina del directori, que al final farà que tu puguis anar a veure el que finalment s'ha implementat o no s'ha implementat. I si, per exemple, ells ara, quan apuntava el Carles, no? Després us donarem dades, ells tindran dades dels informes previs d'incendi que fan, però no pas, com qui diu, del que finalment s'implementa o no. Això ens ho ha de donar aquest ecosistema FUE, vale? De saber el que finalment s'ha acabat executant o no executant. Per tant, tindrem els mecanismes sense que, com qui diu, ens haguem cartejant, no? De si s'ha desestimat o no s'ha desestimat. Sí, volia preguntar, això quan el titular ja ha tingut un informe amb una data concreta, si ens presenta la sol·licitud de llicència amb una data posterior, us haurem de tornar a enviar la documentació tècnica perquè valideu si hi ha les modificacions o no. O sigui, si presenten una modificació substancial, està clar que l'haurem de tornar a enviar, però només que la signatura electrònica sigui posterior, ah, no, també. Clar, aleshores no tenim garantia. No tenim garantia que el que vosaltres esteu rebent és el que nosaltres hem rebut abans. I haurem d'iniciar el tràmit, no sí. Iniciar perquè ja teniu un informe previ. Això, haurem no, de fer referència. Iniciar-lo. Sí, sí. Iniciar-lo? Sí, com sabeu, a Bombers treballem un a un. Se'ns sol·licita què n'opines d'aquesta proposta i diem sí, no, o sí, però o afegeix-li això. Nosaltres no tenim un tràmit obert que el vaig fer un desfavorable fa 8 mesos, el vaig fer un desfavorable fa 3 mesos i ara he fet el favorable i tanco el tràmit. Nosaltres anem un a un. De fet, nosaltres no demanem documentació addicional. Nosaltres el que diem és això que m'has presentat no em sembla bé perquè no sé els ruixadors com funcionaran. No demanem mai. Fins que no em diguis com funcionen els ruixadors no et faré un favorable. Per tant, nosaltres a nivell sol·licituds, cada sol·licitud que envieu vosaltres com a ajuntament o el titular són completament independents. Val. No, hauríem de fer referència a l'informe previ i favorable que ja té el titular. No, aviam, si ho dius, perfecte. Però nosaltres sabem, identifiquem perfectament nom del titular, adreça, municipi, ho tenim... D'acord. Ho tenim... O sigui, iniciem tenim un tràmit vist. Nou i... Amb un... I tant. Sí. D'acord. Una pròpia declaració responsable del tècnic dient que el que presenta... Perdona, agafa el micròfon, que si no des de la distància... Ai, perdó. Pues, que el que dic, que potser, si en aquest cas inicialment han sol·licitat l'informe de bombers a tenir la llicència o... Bueno, que ha de ser així, no? Però hi ha documents posteriors que presenten per la llicència, crec jo, potser, o no sé jurídicament si seria possible, però amb la mateixa declaració del tècnic indicant que el projecte que s'ha presentat a bombers amb data tal, amb signatura tal, és el mateix que es presenta a l'Ajuntament per la sol·licitud de llicència, entenc que queda lligat. A veure, penseu que el projecte aquest, quan el titular ens demana informe a nosaltres, vosaltres l'esteu rebent, és a dir, no sé fins quin punt faria falta que el tornessin a presentar.
No, a l'Ajuntament. No, és una declaració, és que faci el tècnic una declaració dient que la documentació tècnica que ara li està entrant a l'Ajuntament és com exactament igual que l'altra. Sense haver de presentar l'annex específic de bombers, perquè no és necessari, perquè ja està penjat. Ah, no, clar. Aquí, com sabeu, a mi em toca la part aquesta de la reducció de les càrregues. En un principi, hauríem de, per mi, o sigui, tenint present que anem a treballar amb la idea de document únic, amb la idea de que l'empresa, que vosaltres, com qui diu, no l'empresa ara ens va presentar en trossets, sinó que al final cadascú que agafi el que sigui quan li toqui, però que... però com qui diu que la documentació sigui única i per tant sigui un únic document, amb aquesta filosofia que és la que volem anar a treballar i continuar treballant en aquest sentit, hauríem d'anar reduint aquestes declaracions responsables en el punt en el que apuntes, o sigui, perquè al final, a dia d'avui sí que ja tens una, posem el cas, no una garantia, però que al final tu pots veure si el document que per emetre l'informe previ és el mateix document o no. L'altra sintonia és la que apuntava una mica el Ricard, de dir pues que en el document de la llicència d'obres ja no estiguin incorporant tota la part d'incendis si ja s'ha fet, ja s'ha emès l'informe previ, perquè d'aquesta manera ja reduirem que no haurem de fer, com qui diu, aquesta tasca del tengui-tengui i falti-falti. ¿Vale? Llavors, bueno, si treballem amb aquesta filosofia, farem que no haguem d'estar demanant aquestes declaracions responsables que una mica tu apuntes. ¿Vale? I sobretot tenim present que jo espero que en el 2024 haguem fet un pas més cap a aquests documents més únics. Perdona, una pregunta sobre les modificacions que han sortit abans. El que has comentat és que qui fa la valoració de significativa o no significativa és el tècnic competent. Suposa que nosaltres en rebre una comunicació de modificació no significativa, que ens rebem, fem una valoració. I aleshores, si aquella modificació no significativa creiem que desborda els criteris del document tècnic o els criteris de l'article 4 de la llei 3/2010, i la veiem significativa i és una activitat de l'annex 1, perdona, potser és una mica llarg, eh? No. Sí, seguim? Sí. Doncs, aleshores, la valoració de si és significativa l'hauríeu de fer vosaltres. Sí, correcte. Per quin mitjà? Li podeu dir al titular que això no és... És a dir, ho podeu sol·licitar exactament com fins... És a dir, teniu els dos canals oberts. Ho podeu fer com fins ara, o li podeu demanar al titular que enviï la modificació a ell. És a dir, ho podeu fer com... Teniu els dos canals oberts. Podríem trobar que no coincidiríem, no? Nosaltres potser li diríem no significativa, que li diríem sí que és significativa, i vosaltres, diguéssiu, és... Permeteu, i vosaltres li diguéssiu sí, és no significativa. Aleshores quedaria clarit, no? Això són casos molt concrets, però igual que ara, eh? Sí. Això també ens hi trobem ara, eh? Mm. I dubtes de... I amb les entitats col·laboradores de l'administració, tenim infinitat de correus i dubtes i trucades a veure si aquí presenten una cosa i hi ha modificacions. No passa absolutament res. Vosaltres teniu una opinió tècnica formada i de primer nivell, és a dir, que si considereu, qui millor que vosaltres, que una activitat en el vostre municipi ha fet una modificació, ostres, la tramitem endavant, només faltaria. Només faltaria. És a dir, vosaltres i nosaltres estem al mateix costat, eh? Només faltaria, vaja. Una pregunta. És que no sé si he acabat d'entendre bé o no. Intentant resumir, jo mateixa, intento pensar que fins ara, nosaltres fins i tot amb el nostre ajuntament tenim una tramitació amb la qual, com que la llei diu que hem de ser nosaltres el que hem de demanar l'informe, nosaltres tenim fins i tot unes taxes, etcètera, etcètera, per demanar aquest informe previ. Llavors, ara estic intentant entendre que vosaltres, a aquest punt que diu la llei, no és important i qualsevol persona que vulgui fer tècnic i ja sap que ha de tenir un informe previ, ho pot demanar directament a vosaltres. Entenc això. Llavors, la problemàtica entenc jo que la tenim poder nosaltres, per el que estem tots aquí dient, si el projecte realment que presenten és el que us han presentat a vosaltres. Arribo a entendre que aquest informe no fa referència a una documentació, vull dir, ve un informe pelat
sense una documentació al darrere. És el que jo entenc, no? Sí, és a dir, la nostra comunicació... Nosaltres enviem un informe, no enviem un informe i la documentació analitzada. Correcte. Perquè aquesta documentació analitzada ja l'heu rebut abans. Ja l'heu rebut abans. L'hem rebut abans, vosaltres? Sí, és a dir... D'acord. Fem un pas enrere perquè aquí potser no ens hem explicat o no li hem donat la importància que tenia. Sobretot, aquest nou procés de tramitació, el paràmetre bàsic és que no perdem un llençol a cada bugada. Per tant, des del minut zero que el titular fa la sol·licitud i penja la documentació i clica el botó enviar, la sol·licitud amb la documentació ens arriba a nosaltres. Ajuntaments, rebreu una notificació amb aquesta documentació, amb la mateixa documentació, dient, i la notificació dirà, s'ha sol·licitat un informe a Bombers de la Generalitat. Val, jo nosaltres... pensava que amb aquest últim tràmit només es podia fer per EACAT i per això, i que no era FUER. Llavors, no, per això et deia que poder no ho he entès. En aquest últim cas? En aquest últim cas, jo parlo d'aquest últim cas, perdona, parlo d'aquest últim cas, amb el cas amb el qual l'activitat necessita un informe previ per nosaltres demaneu... otorgar la llicència. Exacte, però el demaneu vosaltres com a Ajuntament. Vale. Clar. Llavors continua sent que nosaltres som els únics exclusius que podem demanar la llicència, no ho pot fer l'interessat. El que dèiem és que potser... Estic fent aquesta pregunta. Potser aquí el que ens podem trobar és que... El que dius és que no tu he acabat d'entendre bé. El que bé, dius tu és correcte, i això estem funcionant com fins ara. D'acord, aleshores... Per més que hi hagi un informe, necessiti la llicència d'informe previ, aquest senyor no ens pot aportar prèviament aquest informe. L'hem de continuem nosaltres demanant-ho. Moment. Sí, clar, aquest, és que no m'acaba de quedar clar. Aquest cas és com fins ara. Aquest cas és com fins ara. El titular us presenta una documentació tècnica a vosaltres, vosaltres feu els processos de verificació interns que feu i ens sol·liciteu, si està inclòs a l'annex 1 de la llei 3/2010, ens demaneu l'informe a nosaltres a través de la plataforma EACAT. O sigui que l'interessat no pot fer-ho. Un moment. Pot ser que el titular, perquè ja ho ha fet altres vegades, diu, mira, jo sé que aquesta activitat em correspon a la llei 3/2010, correcte, per tant, ja sé que ho puc demanar a través d'aquí perquè va més ràpid. Sí. D'acord? I ho pot fer? Sí, ho rebrem nosaltres, sí, i també ho rebreu vosaltres. Què podeu fer? La manera correcta és la primera, la que estàs comentant tu, que la sol·licitud l'han de fer els serveis tècnics municipals. Ara bé, si algú s'ha avançat i us aporta l'informe, que fa referència a una documentació tècnica que és la mateixa, dius, home, aquest informe ja el tinc, no cal que el torni a demanar perquè ja el tinc. Val. Només això, que ho podeu aprofitar. Que no ho voleu aprofitar, no passa res, ho torneu a demanar. Però nosaltres podrem veure també ja la documentació. Des del minut zero. És a dir, algú que entra a través del que us ha ensenyat la Maria abans i fa la sol·licitud, ell directament, rebreu vosaltres, ajuntaments, tota la documentació també. I nosaltres com a ajuntament, si volem ser papistes i volem seguir la llei, podem dir en el nostre ajuntament que no admetem que el... Pregunto, eh? Podeu fer-ho. Perquè la llei diu... Podeu fer-ho, però... Pregunto, eh? No sé, eh? Podeu fer-ho, evidentment, però per facilitar la feina a tothom i per ser més àgils, diria, home, si això mateix que m'estan presentant ja ha estat informat amb aquest informe, doncs m'estan estalviant feina. Sí, sí. Ja està. Que ho voleu fer? No, sou lliures, òbviament, de fer la, per tancar el cercle i posar-hi el llacet a tot el procediment, eh? Però, en qualsevol cas, que sapigueu que rebríeu, el titular us presentaria un informe i quan després ens enviéssiu vosaltres la documentació, rebríeu el mateix informe. Sí, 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 no, sí, en aquest cas sí, més que res que nosaltres, per exemple, pues, fem esment de que la llei diu que l'informe l'hem de demanar nosaltres, llavors que no ens vinguin a dir, penseu, escolteu, sou uns espavilats que esteu cobrant una taxa per fer un tràmit, que ens el podem fer nosaltres, i esteu aquí dient que això em vinc a referir. Llavors, si vosaltres esteu obrint la caixa de Pandora amb molt bon criteri per facilitar doncs, que sigui més àgil el tràmit, doncs poder, segons quin ajuntament, com tenen el seu redactat, etcètera, puguem quedar malament entenent que nosaltres el que volem fer és fer aquest tràmit per cobrar una taxa. M'entens? Clar, el que passa que tornem una mica com a quin era l'objectiu. O sigui, l'objectiu en el seu moment, quan es va fer la llei 3/2010, clar, es va fer
tenint present l'estat de la tecnologia, que l'estat de la tecnologia ens possibilitava unes coses i, per tant, en el seu moment, per tal de donar aquesta garantia jurídica, doncs no van veure una altra opció, com qui diu, de tecnològicament fer-lo de forma diferent. Ara bé, des del 2010 fins al 2023 hem progressat a nivell de tecnologia, hem progressat a nivell d'ecosistema FUE i inclús hem intentat també, que també ens hem posat amb aquest objectiu de proposta, perquè una de les peticions que ens fèieu des del món local era que estàveu fent de secretaris en algunes de les tramitacions i que enteníeu que havíem de progressar tecnològicament en aquest sentit. Per tant, jo puc arribar a entendre que del 2010 al 2023 vosaltres hagueu establert les vostres ordenances fiscals una taxa, perquè al final esteu fent una tasca administrativa i que és la que està justificant el fet que tu posis aquest fet imputable en aquest sentit, però també vinc a dir que al final cada ajuntament funcionarà com hagi de funcionar, però que també estem dient que al final si tu aquest servei ja l'estàs obtenint d'una altra manera, doncs és veritat que el fet imputable aquí ja, bueno, no sóc jurista, però que ja no justificaria el per què tornar-lo a reclamar. Ara bé, això és com tot, també. Hi ha el client que, com qui diu, prefereix anar-li al gestor i que li faci tota la tramitació, o el que diu, bueno, jo entro a la plataforma i ho faig directament. Per tant, per això també, o sigui, hem com qui diu, canalitzat, posant la tecnologia, l'organització i el sistema jurídic en cadascun dels supòsits, i per això hem fet, o estem, diguem-ne, fent tot aquest desdoblament, de dir, doncs, vale, tenint present, com qui diu, aquests tres conceptes, doncs, què és el que ens permet, com qui diu, oferir a dia d'avui aquestes opcions. Bueno, suposo que llavors podíem posar la coletilla de que també s'ho poden fer ells, amb la qual cosa, si vols t'ho faig jo, però si vols t'ho fas tu, i si t'ho fas tu m'has de portar l'informe previ. Hauríem suposo de tendir, que hauríem de ho dic perquè en el xat hi havia algunes consultes o preguntes sobre aquest tema de si hem analitzat, no?, els supòsits en els que són llicència o no són llicència, que per tant, si estaríem, com qui diu, no?, abordant molts tràmits o no, estarem abordant en funció de les necessitats que tingui cada empresa. ¿Vale? I és veritat que aquesta traçabilitat també ens permetrà veure, pues, per quin de cadascun dels circuits ens entra una cosa o una altra, perquè a dia d'avui no ho podem valorar, no sabem el que ens entra per cada circuit perquè només tenim un sol circuit. Per tant, no desdoblem, no sabem si ens estan entrant aquests informes dintre de la llicència o no, o el que sigui, si no us ho preguntem a cadascun dels ajuntaments. Ara bé, el que sí que és veritat que entenem que per aquells casos en els quals vosaltres en aquella fase no esteu afegint un valor afegit en la tramitació, perquè encara no, encara no ha de tramitar amb vosaltres, doncs que per tant tingui la comunicació directa amb bombers i, per tant, com qui diu, us traiem a vosaltres aquesta obligació de fer-ho. Perfecte, gràcies. No vull retornar una altra vegada a lo mateix, però sí que en aquests casos tan puntuals en els quals sol·licitaven abans de la llicència, i tu feies referència amb això, sol·licitaven prèviament l'informe de bombers abans de la sol·licitud de la llicència, en molts casos, amb un gran volum d'expedients, el primer projecte que es presenta amb la sol·licitud de llicència no és el projecte definitiu amb el que s'atorga la llicència. Per tant, moltíssimes vegades el primer informe, si demanessin un informe a bombers, no és el que al final no serà el mateix projecte amb el qual s'atorga. Llavors, probablement us trobareu que reiteradament amb molts expedients de la mateixa data, de la mateixa adreça, del mateix promotor, tindrà diferents informes de bombers. Si arribés al cas que el canal és... Assumim, igual que fins ara. Simplement no això. Res. Nosaltres sí que sí, ja tindrem un aquest document penjat, clar. Estarà penjat, no farà falta que el demanem. Però sí que haurem de tenir la validació de que el mateix document vostre és el mateix, que és el que ara mateix tenim. L'esforç de traçabilitat, verificar la traçabilitat. És el que ara patim, és el que ara ens passa també. Simplement això. Exacte. Sí, hi havia una pregunta per aquí davant, també. Sí, és que quan parleu de que aquest informe previ forma part d'una llicència, també tingueu present que la majoria de vegades el que primer es tramita és la llicència d'obres. Vol dir que l'activitat potser sí que vagi per comunicació, però ens trobem una llicència d'obres. Aleshores, el típic aparcament de més de 750 metres quadrats que forma part d'un bloc plurifamiliar.
Això, com és que no ho heu posat pel canal empresa? Si continua anant pel canal IACAT, no guanyem gaire. A veure, primer... Però, quan, el que la gent s'enteri que hi ha aquesta possibilitat i que no han de pagar la taxa, tots aniran per allà. Bueno, potser ja era manera de posar-ho nosaltres directament. Nosaltres us he de dir que a nivell de terminis no ens preocuparia gaire que fos així, eh? Que realment aquests establiments, o sigui, al final el que volem nosaltres és que tothom que hagi de tenir informe de bombers el tingui i que sigui de la manera més àgil que es pugui, per totes les parts, eh? Si la manera més àgil que d'aquesta llicència d'obres el titular creu que és a través del canal empresa, la finestra hi és. És específica perquè facin aquella sol·licitud? No hauria de ser aquella, però la finestra hi és, perquè ho facin a través d'aquesta tramitació. Aquí també us haig d'apuntar una cosa, eh? Que no és pas perquè no ho vulguem fer, sinó perquè nosaltres ara estem treballant amb el tema de l'estandardització dels tràmits d'obres. Vale? O sigui, nosaltres aquest circuit que ara estem validant i que us estem presentant avui, nosaltres el veuríem factible una mica, com tu apuntes, de cara, com qui diu, a quan ara tanquem l'estandardització de la llicència d'obres. O sigui, si sabeu, a la llei de facilitació parlàvem de la tramitació unificada. La tramitació unificada seria la llicència d'obres, una de les tramitacions unificades podria ser la llicència d'obres amb l'informe previ d'incendis. I per tant, com qui diu, el client per ell està tramitant la llicència d'obres, vale? Però automàticament ja engega els dos procediments. Ara bé, per què no això ja ho tenim ja? Perquè estem tancant amb vosaltres, vale? Que aquesta setmana passada vam tancar una primera proposta de comunicats d'obres amb responsabilitat tècnica i no responsabilitat tècnica i la llicència d'obres de, com es diu això, de horitzontal, de propietat horitzontal. Vale? I per tant, estem acabant aquesta tasca de definició. Quan ara tinguem tota aquesta tasca de definició, vale, podríem abordar pel 2024 una mica aquesta proposta per tenir també aquests beneficis, vale, tecnològics que apunteu per no haver de tenir aquest encaix o aquest problema amb l'IACAT. Però com us dic, cada vegada que des de, com qui diu, OGM, perquè aquesta és responsabilitat OG, els hi oferim possibilitats a les unitats responsables perquè ens ho puguin comprar, hem de tenir les tres garanties que us apuntava abans, l'organitzativa, la tecnològica i la jurídica. I llavors ara estem en aquesta organitzativa, que és l'estandardització d'aquest procediment i poder-lo tenir en electrònic perquè vosaltres com a ajuntaments el tingueu en el catàleg. Vale? Per tant, podria ser de 2024, podria ser aquest canvi que apunteu, però primer hem de tenir aquesta part organitzativa que l'hem de poder tancar. Jo volia fer un apunt i és que a banda que hi hagi diferents camins per fer, per demanar i per simplificar el que són tràmits, hi ha un punt que és de comprovació de que tot això és vàlid, que no deixa de passar pel tècnic municipal. I ho dic per què? Perquè jo m'he trobat a vegades que m'han arribat informes i projectes de coses que després no eren vàlides. Vull dir, per exemple, un trasters amb aparcaments a sota d'edificis. Va arribar un punt, bueno, va arribar un expedient que era un aparcament públic que tenia trasters. Clar, el tècnic va dir que eren trasters dels veïns. Això només ho pot detectar el tècnic. Per molt que arribi, vull dir, al final, vagi per on vagi l'expedient, jo li deia a la companya, dic, és que al final jo m'hauré de mirar igualment, perquè jo al final sóc qui detecto si això és veritat o no. Llavors jo crec que igualment, tot i que el titular pugui demanar a ell l'informe per la seva banda, al final l'Ajuntament sí que ha de fer el seu tràmit tot, igualment, perquè a mi m'ha d'arribar. Totalment d'acord. Això és el que abans hem comentat amb el tema dels informes previs i de temes d'urbanisme. Totalment cert. L'única pega és que haurem treballat debades nosaltres. En realitat, per ells va millor perquè ells poden... Diran, el tema d'incendis està bé, amb la informació que tu ens has dit, però hi ha altres coses que nosaltres no hem valorat que vosaltres coneixeu de primeríssima mà. No, jo dic també pel tema de la taxa i al final hi ha una activitat que jo haig d'entrar igualment. No, jo no puc obviar que, doncs com ja hem arribat, no, igualment nosaltres obrirem l'expedient, segurament hi ha una taxa que podríem veure si per tema de comunicació pot ser més simplificada que no quan és un règim de llicència que no que requereix una actuació administrativa prèvia, però bueno, jo igualment m'haig de revisar igualment i has de donar el vistiplau. Òbviament, res a dir, òbviament.
Disculpa, Natàlia, és que des d'aquí no veig bé el nom. Has comentat abans que s'estava fent tot un tema de tramitació unificada, però no sé des d'on. Em sap greu, però no sé si és des de bombers, però no acabava de veure la relació. Llavors, si volies aclarir, si podies aclarir-lo una mica. Sisplau. Sí, no, això és un projecte dintre de tot el tema de les obligacions de la llei de facilitació, vale? Que ens diu que per tal de... O sigui, no és, ho dic perquè fico aquí una d'això i tanco el parèntesi per poder continuar amb l'explicació, si no us ho explico amb més detall al final. La tramitació unificada és una de les obligacions que ens posa la llei de facilitació, que això ve amb la filosofia de que les empreses aportin les dades un sol cop. Per tant, una de les coses de les eines que hem de poder oferir és el fet que l'empresa pugui fer diferents tràmits alhora, sempre i quan aquesta tramitació està en el mateix moment del temps. ¿Vale? Per tant, per exemple, en el vostre cas, si teniu una llicència d'obres, ¿vale? Aquesta llicència d'obres podria ja fer-se com un tràmit unificat en què està fent la llicència d'obres i l'informe previ d'incendis. ¿Vale? I això ens permetria que, d'aquesta manera, una vegada aquest client ho engega, automàticament vagi al circuit que ha d'anar i, per tant, viatgi a la regió d'emergències o viatgi a on hagi de viatjar. ¿Vale? Llavors, això són propostes que nosaltres veiem de possibilitats de tramitacions unificades, ¿vale? Que podem engegar en el moment que el tràmit està, com qui diu, estandarditzat. Si la llicència d'obres a dia d'avui encara estàvem en un procés que no teníem harmonitzat a nivell municipal, doncs és inviable, com qui diu, poder oferir-lo. Però sí que és veritat que a dia d'avui ja estem tancant una primera prova pilot, diguem-ne, d'aquestes tramitacions unificades i que, per tant, ja serà, com qui diu, el funcionament normal. I això és a través de Canal Empresa. O sigui, des de Canal Empresa és des d'on podrem oferir aquest servei de tramitació. Si em permeteu, hi ha moltes consultes també que la gent ens està fent, que també val la pena intentar respondre, si us sembla. Acabem... Això anava a dir, fem la presentació i aleshores després ja havíem reservat una estona per fer torn obert de paraules. És que si no, la gent que ens està seguint sembla que no els estiguem donant resposta. Pobre. Val. Fins aquí teníem les activitats de l'annex 1. Recordeu, tenim tres tràmits. El titular demana directament perquè règim de comunicació, el titular és l'Ajuntament i ens demaneu directament informe com a titulars de l'establiment a través d'EACAT, i a través d'EACAT, en aquelles activitats que el titular no és l'Ajuntament, que demaneu en nom de tercers a través d'EACAT també com a paquet llicència. Val? Després teníem el segon bloc, que és molt més curt que l'anterior, evidentment, que són aquelles activitats de caràcter esporàdic o puntual. Aquí, com us ho he dit al principi, aquí què ens ha primat? La pressa que tenim per resoldre aquestes sol·licituds. Val? Recordeu que d'acord amb l'article 23 tenim 15 dies hàbils per emetre l'informe que se'ns demana. Això vol dir 3 setmanes, amb 3 setmanes naturals. Un matís. No podem, l'activitat s'ha de dur a terme... No tenim 15 dies nosaltres per fer l'informe, sinó... Perdoneu. És en màxim 15 dies d'antelació, 15 dies hàbils. L'objectiu d'aquest termini tan crític és, imaginem-nos que nosaltres el dia abans de la realització de l'activitat diem no es pot dur a terme, el dia abans. Nosaltres emetríem l'informe desfavorable. Què fem? Amb tota la raó, el titular diria, home, i m'ho dius el dia abans, no m'has donat ni temps per corregir. Val? Aquesta és la raó. Necessitem 15 dies hàbils per, si l'informe no és favorable, poder otorgar un termini de correcció de les deficiències i presentar un projecte o una documentació de correcció suficient. Val? Això és crític. Val? Aquesta és la raó dels 15 dies hàbils. Lligat amb aquests 15 dies hàbils, tenim... Primer, que amb aquesta comunicació, que anar a l'empresa titular amb bombers, aquesta comunicació és immediata. Val? De tal manera que aquí sí que reduïm els 2-3 dies que podríeu intervenir l'Ajuntament. Val? I aquests, en aquests casos, aquests 2-3 dies ens poden significar... bueno, hem fet informes el dia Nadal. Val? I l'altra cosa és aquest termini dels 15 dies hàbils que deia el Carles, que no...
que no se'ns passin en cap moment. La sol·licitud que tindran ara el Canal Empresa per fer els organitzadors d'aquestes activitats esporàdiques o puntuals, si tu li dius d'aquí 10 dies vull fer aquesta activitat, no te l'admet. Per tant, és una activitat que directament no s'admet a tràmit. Val? Per tant, guanyem aquestes dues coses. Flexibilitat a l'hora de comunicar-nos, immediatesa, i evitar que ens entrin sol·licituds fora de termini. Val? Per tot això hem decidit que totes les activitats esporàdiques o puntuals les demanarà sempre el titular, l'organitzador, a través del Canal Empresa. Evidentment, igual que dèiem abans, en el moment que inicia el tràmit, accés amb identificació digital o sense, la sol·licitud és molt semblant a la que ara teniu a EACAT quan cliqueu d'acord amb l'article 23 d'activitats esporàdiques. Al final aquí el que volem saber és qui demana, sobre què, quan es farà i més o menys característiques tècniques i la documentació que s'acompanya. Això no té gràcia, no té gaire misteri. I en el moment que el titular ja decideix enviar aquesta sol·licitud a Bombers, automàticament vosaltres també rebeu una comunicació d'inici, una comunicació de sol·licitud. Val? Com ho veureu? Idèntic al que veieu una sol·licitud a través del Canal Empresa d'un règim de comunicació normal i corrent. Val? Què us trobareu aquí? Doncs que amb la prioritat que des de Bombers donem a aquestes sol·licituds, de seguida, en qüestió de dies, rebreu una resposta. Aquesta resposta pot ser favorable o desfavorable, el que deia el Carles. Ara el que guanyem amb tota aquesta tramitació al Canal Empresa és que en una activitat com aquesta el que li diria més, el que m'has presentat no està bé, et falta explicar-me l'amplada d'aquestes dues portes que tens al final, perquè sense aquestes dues portes la gent no podria sortir, per exemple. Doncs el que fem amb activitats esporàdiques és que truquem al tècnic i li diem, presenta ara mateix això, perquè això que has presentat, que jo tinc ara a la meva taula, és desfavorable. I aleshores jo faria l'informe desfavorable primer, el titular, mentre jo vaig fent el desfavorable, va fent la seva presentació, la seva documentació addicional, me la presenta i en qüestió de minuts, o sigui, fixeu-vos en l'agilitat que tenim aquí en el moment que no depenem d'aquestes anades i vingudes a través de l'Ajuntament. En qüestió d'una hora, jo puc haver decidit que aquell informe era desfavorable, haver fet l'informe desfavorable, haver rebut les dades complementàries i haver fet l'informe favorable final. Val? Ara us ho he explicat amb les esporàdiques perquè és el tràmit on es veu més clar aquesta necessitat de resposta immediata en el nostre cas. Val? Però amb les activitats del Canal Empresa, del règim de comunicació, ens trobarem amb coses molt semblants. Se t'ha oblidat a portar-me els plànols, no te'ls vaig a portar, no, fes-ho ara mateix i ho rebo al cap de 10 minuts. Val? Això us ho explico ara amb les activitats esporàdiques o puntuals perquè veieu clara aquesta flexibilitat que tindrem a partir d'ara, però és extensiu a l'altre canal, a l'altre tràmit que es farà a través del Canal Empresa. Val? I amb això ja ho tindríem. Val? Fins aquí els quatre tràmits. Sí? Règim de comunicació annex 1, titularitat Ajuntament, llicència de tercers que tramiteu l'Ajuntament a través d'EACAT també i esporàdiques o puntuals sempre a través del Canal Empresa. Sí? Val. De cara al titular, perquè no tingui incertesa, perquè al final ara és veritat que moltes vegades jo m'he construït una casa i el primer que feia era anar a l'Ajuntament i preguntar-vos què he de fer, què és el següent. I jo anava com pantalla a pantalla. Val? Ara el que es trobarà el titular és una cerca guiada de tràmits. No és una cerca guiada específica d'incendis, és una cerca guiada de tràmits. I jo diré, jo vull construir un hotel, aniré aquí. I em dirà, quin municipi? I diré, doncs el Pens. Val. Doncs aquest hotel, quina superfície ocupa aquesta? És compatible amb el planejament urbanístic de la zona? Sí, perquè ja ho he demanat i sí. Val. Quina alçada d'evacuació té? Quin número de treballadors tindrà? Vull demanar alguna subvenció sobre aquest hotel? Què vull fer? Posar-lo en marxa? Construir-lo? Quin és el tràmit que ara m'interessa? Hi ha tot de preguntes, fixeu-vos aquí, hi ha preguntes sobre activitat econòmica, municipi, acció, bloc de preguntes, i el pas cinquè és el de resultats. I en aquest pas cinquè... Això que us està explicant la Maria no és de Bombers, eh? No. Això no és de Bombers, eh? Fixeu-vos que he parlat de subvencions, de treballadors si tenen algun problema de mobilitat reduïda o no la tenen. Aquí hi ha absolutament
tots els aspectes, medi ambient, urbanisme, aquí hi ha tot de preguntes que el titular ara encara no sap si li toca un informe de bombers, potser no sap ni que existeix un informe de bombers. Val? Va responent preguntes i en el pas número 5 és on et diu el resultat de tot allò que he de fer jo com a titular. Val? I el resultat de la cerca et diu, doncs mira, tu has de fer una autorització a centres i serveis sanitaris, sol·licitar l'autorització, ara estic llegint tot el que m'ha sortit a mi com aquest hotel que em vull implantar en aquesta localitat del Pens. Val? I un d'aquests tràmits sí que és la sol·licitud d'informe. Val? Si això clic... perquè us ho expliquem, la Maria us ho explica perquè sapigueu que ja sabíeu que l'eina de cerca guiada era una de les eines que oferíem a nivell de canal empresa, però ells us ho expliquen perquè sapigueu que ara, quan hem fet tot aquest treball de redisseny, una de les coses que ells també s'han involucrat molt i cosa que us agraeixo, és en el fet de revisar que per tots aquells establiments que estan dintre d'aquests supòsits de la seva llei, doncs han revisat que la cerca guiada funcionaria correctament. Vale? Per tant, això és per... també és un punt de reforç, vale? en informar correctament i que les empreses sàpiguen exactament quina és la tramitació que els hi pertoca per cadascun dels supòsits. Vale? I per tant, és una tasca que ells han treballat també en aquest sentit. És un tràmit que està al canal empresa, evidentment és voluntari, eh? Però és veritat que si el fas, doncs al final, clic, em toca sol·licitar l'informe de bombers, doncs el puc demanar a través de... cliques aquí i t'apareix un enllaç. Val? Aquí fins i tot us apareix una relació de tràmits, és a dir, un diagrama de tot allò que cal fer i en quin ordre. Val? Aquí sí que és on tindríem, per exemple, aquesta consulta d'urbanisme, doncs sí que seria molt, molt adequat que fos abans de sol·licitar l'informe de bombers, si allà un hospital no m'hi cap perquè demanar un informe sobre un hospital. Val? Però que sapigueu això, que el titular no està perdut del tot, sinó que aquí té una cerca guiada que el pot ajudar si ho necessita. És voluntari, com us deia. Val, hi ha una pregunta al xat de la Marta Bonfill, que diu que si hi haurà algun tipus d'avís a la plataforma FUE, suposo que és per tu, Natàlia, això, que els indiqui que si la seva activitat està sotmesa al règim de llicència, no ha d'utilitzar aquell canal, sinó que s'ha d'adreçar directament a l'Ajuntament. O sigui, el que ara us explicarem és una mica, en la darrera part de la presentació us explicarem una mica com els canvis que entenem que a nivell d'ajuntaments o inclús a nivell FUE nosaltres haurem de fer. O sigui, com sabeu ara mateix, a Canal Empresa hi ha un tràmit, vale, que vosaltres també en el vostre catàleg de tràmits municipals, a les vostres webs, doncs també teniu una informació i que ara una mica quan us expliquem el què, doncs entenem que cal fer uns ajustos per explicar totes aquestes casuístiques, perquè és això, perquè a banda de que tinguem la cerca guiada que apuntarà a si ho has de tramitar en un sentit o un altre, doncs de la mateixa manera, si una persona ja va directament a buscar el tràmit, vingui per Canal Empresa com vingui pel vostre portal web, doncs el convenient seria, doncs, que és això, que també li informéssim com ha de tramitar en funció de cadascuna d'aquestes casuístiques. Vale? Per tant, el que us havíem posat aquí una mica en aquesta part de la presentació era això, era que fóssiu conscients que a dia d'avui, estàvem fent aquesta jornada per presentar-vos, diguem-ne, com hem redissenyat tots aquests circuits. Vale? La idea ara després és que us explicarem una mica quins són els calendaris d'implantació, però sobretot perquè sigueu conscients que a banda que ens va molt bé tot aquest report, tot aquest feedback vostre, diguem-ne, de lo que ens apunteu i que per tant ho mirarem, doncs que també ens va molt bé perquè sapigueu o diguem-ne també per informar-vos, no? Aquesta jornada és també per informar-vos quins canvis entenem que vosaltres com a ajuntaments també caldria que impulséssiu, perquè és això, perquè en el moment que pactem el calendari de sortida, doncs garantim que tots els ajuntaments estem informant de la mateixa manera. Vale? Sí que és veritat que heu de saber que aquests canvis que nosaltres us podem proposar i que és veritat que nosaltres a nivell de Canal Empresa farem una fitxa de tràmit que apuntarà i ajustarà tots aquests continguts, doncs és veritat que seria, i que per tant pot ser, diguem-ne, el podeu agafar d'allà i reproduir en les vostres portals webs. Però que tots aquells que teniu catàleg propi, vale, que controleu vosaltres els vostres portals webs, sereu vosaltres els que haureu de controlar, diguem-ne, doncs aquests canvis perquè s'hi estigui informant correctament. Vale? Per tant, aquí simplement és això, o sigui, el que us explicàvem una mica és això, que entenem que el principal
canvi per vosaltres és que, a banda de que heu de conèixer, com qui diu, aquests canvis de circuit i d'on anar a consultar aquesta informació o el que sigui, doncs principalment el canvi que us afecta en aquest canvi de circuits a vosaltres és la informació que esteu donant vosaltres als clients en els vostres, portals web. ¿Vale? Hi ha alguna cosa que estàveu apuntant, sobretot en el chat, en relació al tema de l'acte de comprovació, de si l'heu de demanar, etc. i tal. Aquí vull fer un aclariment i aprofito el foro. Com les entitats col·laboradores a dia d'avui estan obligades a presentar els certificats d'actes de comprovació, tal com diu la llei, a la unitat de bombers. ¿Vale? Per tant, a dia d'avui les entitats ja tenen un tràmit que és el de informar a la unitat de bombers d'aquest tràmit. Llavors, una de les coses que ara... Els ajuntaments també. Sí, llavors, una de les coses que ara ja estem fent, ¿vale?, és que en el moment que arriba aquesta acta de comprovació i que, per tant, l'entitat la tramet a bombers, hem aprofitat la mateixa tecnologia per fer-vos-la arribar a vosaltres, ajuntaments. O sigui, a vosaltres a dia d'avui, això ja està a producció, o sigui, això ja està operatiu. A dia de vosaltres, si vosaltres anéssiu al vostre registre de ACAT, us trobaríeu amb actes de comprovació d'incendis, ¿vale?, perquè ja us les estem donant. Quan ara fem aquest canvi de l'informe previ d'incendis, el que us ajudarà és a caçar els expedients, en el sentit de dir que tindreu, per una banda, l'informe previ d'incendis, la documentació que s'ha validat en aquest informe previ d'incendis i després tindreu el certificat d'aquest acte de comprovació. ¿Vale? I en aquest escenari és quan ja us podrien tramitar les comunicacions. No, simplement això és simplement els canvis, ¿vale?, simplement això que us informarem i simplement cal informar dels circuits. Ja està. Molt bé, doncs per no avançar l'espoiler, ara sí que us expliquem quan tindrem això en marxa, quan ho tindrem en marxa. Mireu, això ho posarem en producció el 1 de març de 2024. ¿Vale? De fet, ara ja ho tenim gairebé tot funcionant al 100%. Queda algun detallets mínims que són, no implicaran massa dificultat en la correcció, però són detallets mínims. Per tant, a 1 de març de 2024 això estarà en producció per tothom. Ara bé, farem una prova amb dos ajuntaments, que ja ens hem reunit amb ells, val?, que seran Viladecans i Vilanova i la Geltrú, que ho posarem en producció a 1 de febrer. Val? I amb ells ja estan assabentats, ja ho tenen també, els hem explicat tot això, això mateix, els vam fer una sessió prèvia amb els dos municipis exclusius i els vam explicar tot això. L'objectiu de fer una prova pilota és dir, i ara si més o menys està funcionant tot, doncs el 1 de febrer funcionarà, doncs ja haurem corregit les petites deficiències. Però que no surti alguna cosa que no haguem detectat. Val? Per tant, ho farem i ho farem bé, i ho farem de manera ferma. El 1 de febrer jugarem, perquè gairebé nosaltres ens estem prenent com un joc, jugarem amb els ajuntaments de Vilanova i de Viladecans, i si hi ha alguna disfunció, tindrem un temps de termini per corregir-la, que seran disfuncions mínimes, no seran greus, i en qualsevol cas, a partir de 1 de març de 2024, això estarà en producció. Val? Aquest és el termini que amb el qual haurem de treballar tots. Val? Hem cregut fer-ho al llarg d'aquest primer trimestre de 2024, perquè sí que podríem córrer i fer les coses ara el mes de 15 de desembre i tot això, però entre les vacances de Nadal i que si ara algú correrà, que si un pont i tot això, mira, va, siguem prudents, no hem de córrer 15 dies, no guanyem res fent 15 dies i encara si tenim alguna disfunció que no hem detectat encara no tindrem temps de corregir-ho. Per tant, fem les coses ben fetes, fem les coses de manera ferma i per tant comencem a 1 de març de 2024, amb el benentès que justament un mes abans ja haurem fet proves amb dos ajuntaments de manera habitual. Per tant, aquesta és la data en la qual tenim marge d'actuació. Fixeu-vos que també hem fet aquesta presentació que estem fent ara, és per presentar-ho, per donar temps, que s'ho pegueu i que si hagueu de fer alguna modificació o alguna explicació interna o alguna cosa, doncs tothom tingui temps a adaptar-se. No sé si hi ha alguna cosa més.
En tot cas, us avanço algunes de les dades que us deia abans, que ja sortim una mica i també respondrem algunes de les consultes que s'ha fet a través del xat de la gent que està... que ens està seguint des de casa seva o des del seu lloc de treball, comentar-vos les actes de comprovació. La sessió d'avui és exclusivament la nova tramitació en matèria de la sol·licitud de l'informe de prevenció d'incendis. Només. Val? Per tant, ara ho farem així. Ara bé, ara tanquem aquesta sessió i obrim una altra cosa, que són les actes de comprovació. Val? Ara, perquè aquí també hi ha hagut consultes en relació a les actes de comprovació. La Natàlia ja us ha dit que tal com la rebem nosaltres, ho rebeu vosaltres. Sí? La llei 3/2010 especifica clarament que abans de la posada en marxa d'una activitat s'ha de presentar un certificat d'acte de comprovació. Certificat no pot ser desfavorable. El certificat només pot ser un, que és ho compleixo tot. Només això, ho compleixo. Per tant, endavant. Això és el certificat de les actes de comprovació. És o sí o no m'ho diguis. Només em pots dir sí. Val? No hi ha certificats desfavorables. És a dir, les entitats no fan certificats desfavorables. Només fan informe favorable. Perdó, certificat favorable. Previ a l'inici de l'activitat. Per tant, una activitat pot estar funcionant sense certificat d'acte de comprovació? Fixeu-vos què he dit. La sessió d'avui l'hem tancat ja, Ara estem obrint un altre meló, Perquè també hi ha aquí algun dubte. Dir-vos, les activitats extraordinàries no necessiten certificat d'acte de comprovació. Aquí us remeto un cop més a la instrucció tècnica complementària, la 144, val? Que aquí ho hem intentat explicar claríssimament tot, les qüestions tècniques i també algunes qüestions de procediment. Dir-vos que el que estem nosaltres detectant, perquè evidentment tenim coneixement de nosaltres l'estem rebent, és que estem rebent aproximadament el 55-60% de les certificats d'actes favorables d'informes fets favorables o favorables en mesures per part nostra. Per tant, hi ha un paquet d'un 35-40% d'activitats que no sabem. Què vol dir això? Pot ser que finalment el titular hagi decidit no tirar endavant, pot ser que el titular hagi decidit tirar endavant i estigui funcionant, o que estigui amb l'acte de comprovació encallada, que hi ha una entitat que ha fet alguna visita, que li demana corregir alguna cosa, però mentre vaig fent, i mentre que no tinc l'acte de comprovació, doncs vaig fent, etcètera. Val? Ara no entrarem en valorar coses. Només recordar que abans de l'inici de l'activitat s'ha de presentar un certificat de l'acte de control. Val? En el xat hi havia alguna pregunta de dir, hi ha una activitat amb un informe desfavorable pot estar funcionant? Amb informe desfavorable de bombers pot estar funcionant? La resposta... No hauria. La resposta és que no hauria. Fixeu-vos que quan hi ha un informe desfavorable de bombers és que hi ha deficiències greus en matèria de seguretat en cas d'incendi. Per tant, no hauria de poder funcionar. Amb això és alguna de les preguntes que també ens han fet aquí. Fixeu-vos, la sessió d'avui només era nou model de tramitació, però aquí també estem jugant amb altres qüestions que... Sí, aquí n'hi ha una altra que diu, i quan no és una activitat, sinó, per exemple, un edifici d'habitatges de molta alçada, també fa falta l'acte de comprovació? Sí. Aquí estaríem amb una llicència d'obres, aquí no hi ha cap activitat, aquí seria una llicència d'obres que s'hauria de tramitar segons la llicència d'obres. I, evidentment, edificis de gran alçada són edificis amb un risc molt greu. Val? Penseu ara, ens apartem una miqueta, val? I us explicarem que en matèria de seguretat en cas d'incendi, els llocs on més riscos patim, bombers, és o en els llocs molt alts o en els llocs molt avall. És a dir, en tot el que siguin edificis de gran alçada o en edificis en soterrani. Justament, la major part de les persones, de les afectacions personals en situació d'incendi, es produeixen en els habitatges. Val? Afortunadament, a Catalunya, afortunadament i esperem, no tenim
serveis amb persones afectades en establiments de pública concurrència, hospitals, hotels, això no vol dir que no pugui passar, Això no vol dir que no pugui passar, sinó a dia d'avui gairebé el 100% de les persones lesionades i mortes les tenim en focs d'habitatge. Doncs si ajuntem focs d'habitatge i edificis de gran alçada, doncs tenim la confluència dels dos factors crítics. Per tant, evidentment, necessitem informe previ de bombers quan l'alçada d'evacuació és superior a 28 metres, val? Com qualsevol altre tipus d'edifici, i per tant, després serà necessari un certificat d'un acte de control. Tots aquells informes que es fan perquè l'activitat es troba a l'annex 1 de la llei 3/2010 necessiten sempre d'un acte de comprovació. En canvi, les esporàdiques, com que venen de l'article 23, els nostres informes, allà s'exclou específicament l'acte. Val, amb això... El nostre informe també ho posem, Quan fem un informe sobre una esporàdica ja ho diem. Aquesta activitat no necessita d'un acte de comprovació i en canvi els de l'annex 1 sí que es posa també. Hola, abans has apuntat que faríeu inspeccions, entenc, de les activitats de l'annex 1 amb acte. Teniu previsió de quan? Això és un... Diguem-ne que són projectes. Projectes que l'estem agafant de manera intensa. Val? No us diré... Aquí sí que us he dit que el termini de posada en producció d'això és 1 de març 2024. Aquí sí que no sóc capaç de dir-vos que farem un procediment d'inspeccions i ho tirarem en marxa el 1 d'abril de 2024. La resposta és això, no t'ho puc dir. Però que estem ficats amb això, la resposta és que sí. I que és una de les mancances. Ara que ningú ens escolta, no parlarem de mancances de l'administració, que suposo que tots patim el que patim, no? I tots ho coneixem, no? Doncs, evidentment, una de les atribucions compartides que dona la llei des de 2010, compartides entre administració local i administració de la Generalitat, és la inspecció en matèria de seguretat en cas d'incendi. Nosaltres, ara per ara, l'estem executant de manera extraordinària. Extraordinària. Estem dissenyant un procediment amb diferent nivell d'afectació. És a dir, hi haurà una primera demanda documental adreçada al titular. Justament, què ha passat amb aquest 35% d'informes fets que no hi ha un acte de comprovació? En un futur, torno a dir, en un futur això els hi demanarem. Farem unes visites ràpides ens estem plantejant fer visites ràpides de comprovació d'aspectes molt bàsics de seguretat, recorreguts d'evacuació, en activitats en funcionament, extraordinàriament ràpides, És a dir, miro que les portes estiguin accessibles, ja està, sense cap plànol, sense cap documentació o anàlisi previ, sinó vull veure que no hi hagi cap porta amb un cadenat, per exemple. Val? Això. I estem plantejant-nos un tercer nivell i un quart nivell d'inspecció amb tots els ets i uts. Torno a dir, això és un projecte de futur. Això no us ho he dit. Això és un projecte de futur amb el qual estem treballant. Hi ha alguna pregunta aquí en el xat també relacionada amb el tema d'inspeccions. Això us ho plantejo així. Ara no estem executant cap inspecció. No, n'estem executant alguna de manera extraordinària. Però la voluntat nostra és implantar un sistema d'inspecció ferm i amb totes les característiques que comporta i les implicacions que això comporta de cara a la seguretat dels ocupants dels edificis. Pel xat ens demanen si hi haurà sanció després d'aquestes inspeccions. Aviam, el règim sancionador, com veureu, evidentment, i bé coneixeu, la llei 3/2010 preveu un règim sancionador. La resposta és sí. La voluntat de la llei 3/2010 no és sancionadora, és correctora. Val? Ara bé, torno a dir, totes les capacitats són compartides. És a dir, ajuntaments sou coneixedors de les activitats que estan en el vostre territori. Vosaltres sou corresponsables d'aquest funcionament. És a dir, de la mateixa manera que una activitat que faci sorolls o emeti emissions a l'atmosfera té un règim de... actueu com considereu o com el règim sancionador o disciplinari del vostre municipi contempli,
doncs, evidentment, el tema de la seguretat en cas d'incendi també és compartit. Val? També és compartit. I, òbviament, també és amb el tema del funcionament d'activitats amb, diguem-ne, sense cap mena de llicència o de permís. És una activitat que té un informe desfavorable de bombers, doncs està funcionant sense haver presentat, no l'acte de comprovació, sinó amb un informe desfavorable. De la mateixa manera que una activitat que s'obre i no us en comuniquen res ni us en dient res, doncs què fem davant d'aquest cas? Doncs és el mateix cas. Val? És molt fàcil dir-ho, aquí. Aquí també jo volia fer un apunt i faig una petició al món local. Ho dic perquè hi ha alguna pregunta en relació a aquí, però que sobretot a vosaltres, a nivell de territori, sempre vetlleu per aquest control i inclús moltes de les vegades ens demaneu a la Generalitat, no? Que al final sou vosaltres els que després heu d'anar a controlar, heu de sancionar, heu de tancar, heu de dir que ja sabeu que des de la finestreta us hem habilitat eines perquè nosaltres, a nivell de Generalitat, sapiguem les comunicacions que se us tramiten a vosaltres, ¿vale? Que és una connexió amb el Consorci AOC a través del hub de carpetes. ¿Vale? Ho dic perquè si vosaltres féssiu aquesta integració, per tant, us poséssiu tecnològicament al dia en aquest punt, això ens permetria, a nivell de a bombers, a altres departaments de la Generalitat, oferir-los quantes són les activitats que finalment estan oberts i, per tant, caçar les tres coses en el sentit de dir que aquí al final què tenim? Ara tindrem els informes previs d'incendis, que tindrem la traçabilitat i sabem quan s'han fet. Tenim les actes de control, els certificats d'acte de comprovació. Per tant, també sabrem si ja han fet aquests dos passos. Però ara quin és el pas que ens falta? Saber si finalment aquesta activitat ha aixecat persiana o no l'ha aixecat. Sense que vosaltres haguéssiu de fer, com qui diu, tot el control, tota la sanció, tot el que sigui, o el projecte, com qui diu, que apunta el Carles, si realment vosaltres connectéssiu aquestes comunicacions amb el nostre sistema, ¿vale? Que és a través del que us dic, del hub de carpetes del Consorci AOC, ens permetria a nosaltres oferir-los a ells que coneguessin pel vostre territori, ¿vale? Quines són les activitats que a dia d'avui estan funcionant. I per tant, ells podrien vetllar o com a mínim podrien preveure accions de dir, ostres, doncs realment estem, no sé, en aquest percentatge d'activitats que han obert i que nosaltres, no s'ha emès informe previ o el que sigui. Ho dic perquè sé que moltes vegades a vosaltres ens demaneu, no? Com qui diu que, bueno, doncs que sigui la Generalitat a veure si inspecciona, no? I a mi em sembla molt bé com qui diu que, com us apunta aquí el Carles, ells estan per fer aquest projecte de controlar aquestes activitats, ¿vale? I per tant de vetllar també per aquesta part. Però que sobretot aquí tenim, com qui diu, una obligació compartida, que és que sobretot vosaltres també tecnològicament us poseu a punt perquè nosaltres puguem, com qui diu, també proposar a la Generalitat que igual que ells tenen aquest projecte, en altres casos també els tinguin a sobre la taula si hi ha aquesta necessitat. ¿Vale? Hi ha una pregunta aquí que ens fan, diu, tot això que estem explicant és de cara a les activitats incloses a l'annex 1 de la llei 3/2010 i ens pregunta i què passa amb les activitats que no estan incloses amb l'annex 1 de la llei 3/2010. La resposta és continuem igual. És a dir, això, el que estàvem presentant avui és el nou model de tramitació de l'informe d'incendis, és a dir, totes aquelles activitats incloses en l'annex 1. Val? Per tant, la resta, doncs, seguiu funcionant com fins ara. Que segur que podem fer coses a nivell d'estandardització. I aquí jo em quedo amb la tasca d'intentar treballar una mica més en aquest punt. Sobretot per facilitar-vos aquesta estandardització en el món local en relació a la part aquesta d'incendis. Amb això, dir-vos, afegir, ara ja comencem els comentaris de cafè, si em permeteu. Que sapigueu que tenim les entitats col·laboradores de l'administració en matèria de seguretat en cas d'incendi. Que la llei 3/2010 faculta a que els controls que podeu fer ajuntaments, els controls previs en matèria de seguretat en cas d'incendi, a les activitats no incloses a l'annex 1 de la llei 3/2010, aquestes verificacions que considereu
es puguin vehicular a través d'entitats col·laboradores de l'administració prèviament acreditades, que són les entitats col·laboradores de l'administració, publicades a la web nostra de Bombers, que no hi ha tot el llistat d'entitats. Que ara no sé si hi ha massa municipis, que de fet jo diria que no n'hi ha ni un que ho té, però que sapigueu que es faculta, és a dir, que també hi és, també és la possibilitat, també hi és, que ho sapigueu, ho recordo. No estaves al cas del tema? No, sí, però estàvem comentant les activitats de l'annex 2. Sí? Parlàveu del que no està inclòs a l'annex 1, sí, que hi ha entitats col·laboradores, però tot el que sigui annex 2... Annex 2 és ús industrial. Va lligat. Es tramita com sempre o com estem sempre. Al mateix paquet? De fet, hi ha un epígraf de l'annex 1 diu activitats industrials d'acord a l'annex 2. És a dir, per no reproduir tota la tipologia ho hem solucionat d'aquesta manera. Sí, annex 2 es tramita com fins ara. No, com? No. Tot, o sigui... Activitats industrials. Tot el que calgui un informe de bombers, sí, es tramitarà tal com us hem explicat avui. Si és règim de comunicació que anà a l'empresa, sigui industrial o sigui un hotel. És a dir, l'annex 2 de la llei són activitats industrials, no? Es fa una... Sí. Una diu aquí sí, aquí no, en funció de la tipologia del nivell de risc. Nivell de risc, val? Hi ha un epígraf de l'annex 1, sí, ara no recordo exactament el 7. Quin és, que diu establiments industrials d'acord a l'annex 2 de la llei des 2010. Com aquell annex 2 és molt complicat, hi ha molta tipologia i moltes casuístiques, es va creure oportú en el moment de la redacció de la llei fer un annex 2. Però si una activitat industrial necessita l'informe de bombers, ho farem així tal com us hem explicat avui. Si és règim de comunicació, a través del canal empresa, que és una llicència d'obres, per exemple, doncs serà a través vostre. Sí, el que us hem explicat avui és per qualsevol petició d'informe a bombers. A veure que anirem responent preguntes que arribin de casa. Sí. Sí. Bueno, ja han arribat, diria, totes, no? Quasi bé totes. Sí, hi ha algunes coses així com mitges, si voleu, ho podem comentar. Sí. Sí. Sí, per exemple, tenim alguna cosa a dir quan rebem un informe de bombers i ens el llegim i sabem l'activitat que és, potser és una modificació significativa. Si no, si estem, no en desacord del que digueu, sinó del que hagi dit el titular, com ens podem comunicar? A través del formulari? La sol·licitud de consultes. Bueno, en aquest cas, potser el més senzill seria... Dir-li al titular que digui, escolta'm, aquesta documentació no és la que s'escau. Vull dir, això, no, el que m'estàs dient tu no és cert. Val? Tornem a començar. També ens podem trobar moltes coses. A veure, com ho diríem? Com bé sabeu, ja en l'àmbit industrial, val? Sobretot amb el que fa relació amb activitats d'emmagatzematge, hi ha, diguem-ne, alta enginyeria de càlcul, de risc d'incendi baix. Alta enginyeria de càlcul. Val? I ara això ho fa el titular. Ara ho farà el titular. Directament dirà, mira, no em correspon en forma de bombers. Pum, i arribeu a vosaltres i diu, un magatzem de pneumàtics de risc d'incendi baix? Com ens hem trobat? Magatzem de pneumàtics de risc d'incendi baix? Vols dir que això és cert? Vosaltres, evidentment, amb el vostre coneixement, direu, escolta'm, això no m'ho crec, òbviament. És una activitat que per nosaltres serà transparent, no sabrem res, però si la rebreu vosaltres, doncs vosaltres li direu, miri, torni a la casella de sortida i faci el que toca fer. Val? És a dir, que ens trobarem amb coses, És a dir, que trobarem... Igual que ara. Clar. Igual que ara. Hi havia moltes activitats industrials, sobretot, que intentaven solucionar-ho en un àmbit municipal, amb un càlcul de garrafa, com deia el Carles, ajustat a 199 megacalories metre quadrat. I aquí és on vosaltres participàveu i dèieu, mira, no, l'RA que has utilitzat no és el que toca, la superfície que has previst no era la que toca, l'alçada que has previst no era la que toca. Per tant, fes-ho bé, fes el càlcul de càrrega de foc bé i aleshores ja sí que entra l'annex 1 de bombers i toca que ens ho demanin. Però sí, igual que fins ara. Val, pel xat l'Ernest Quadrado ens fa dues consultes. La primera és
que és un tema que ja hem parlat una mica abans, si els ajuntaments han d'eliminar la taxa quan tenen l'obligació per llei de fer la tramitació. Bueno, jo crec que Ernest, que més o menys t'hem contestat anteriorment, o sigui, jo crec que tu planifiques la teva ordenança fiscal, la planifiques anualment en funció de les necessitats i dels canvis normatius que n'hi ha. Jo crec que el que estem fent és presentar-vos com creiem que hem de reconduir l'administració, però simplement per intentar-la fer-la la més eficient possible. I, per tant, jo crec que des de la part tècnica el que heu de fer és traslladar que enteneu que en algun moment donat es podran fer uns ajustos de l'ordenança fiscal. No estem dient que tu hagis d'eliminar la taxa. El que t'estem dient, crec, és que al final tu diguis jo te cobraré per aquests serveis en aquests supòsits concrets que faré, ¿vale? I que, per tant, l'adaptes en aquest sentit. Ara bé, com apuntava també la companya, si algú creu que, com qui diu, prefereix que tu ho tramitis dintre del procediment i que li tramitis, però crec que al final també aquí hem de tenir present el que diu la llei de procediment administratiu. O sigui, la llei de procediment administratiu et diu que en el moment que tu li montes un circuit específic, tu li pots desestimar les peticions que te vinguin per un altre circuit que no és el correcte. ¿Vale? I això és la llei de procediment administratiu. Per tant, nosaltres això ho estem fent, i us dic, i tornem a l'objectiu inicial, que és que ens estàveu vosaltres mateixos demanant, com a administració local, que hi havia certs processos que no tenien sentit que estiguéssiu allà al mig, i fent, sobretot, manualitats. Per tant, crec que aquest ha de ser l'esperit futur. Ara bé, no entrem a casa de ningú, Sí, sobre el tema de les taxes, està clar que cada ajuntament doncs haurà. Sí, cada ajuntament haurà de revisar i adequar-ho. Simplement fer-vos, posar de relleu les dates en què estem. O sigui, jo entenc molt bé que això es posi en funcionament l'1 de març del 2024, però suposo que sou conscients de com aprovem les taxes. Vol dir que a data d'avui les taxes del 2024 estan més quedades i beneïdes. Per tant, canviar aquesta taxa a 1 de març de 2024 no serà viable. O sigui, l'escenari serà que l'any que ve, fem com ho fem, estarem cobrant una taxa per una tasca que no estem fent, per una tasca administrativa que no durem a terme. Serà però, més greu o menys greu? Bueno, però jo crec que cobrareu la taxa, o sigui, jo crec que aquí hi ha dos qüestions. Estem d'acord que l'ordenança fiscal, estic totalment d'acord, que ja no arribarem al temps, i a més és que tampoc, com vosaltres al final aneu per any natural, tampoc tindria sentit que nosaltres ara us diguéssim que la toquéssiu quan en un principi us estem donant un calendari que és 1 de març. Per tant, tu mateixa em diries, bueno, jo d'aquí a l'1 de març què faig? ¿Vale? O sigui, que estem d'acord que l'ajust a l'ordenança fiscal serà pel 2024 i no pas pel 2025, no pas pel 2024. Ara bé, aquí és aquella persona que faci un informe previ d'incendis, llenço la pregunta, una persona que faci un informe previ d'incendis des de Canal Empresa i li tramiti per allà i tu simplement reps una comunicació, li liquidaràs una taxa? Jo entenc que no. Bueno, depèn del que a la pràctica resulti que hagi de fer quan rebi aquest informe d'incendis. Això ja ho valorarem. S'anirà bé el 2024 per valorar-ho, perquè igual després això s'embolica, que ja sabem que si les coses es poden embolicar, segur que s'emboliquen, ho veurem. Però bueno, estic d'acord en que no s'hauria de cobrar la taxa, si no es fa res, evidentment. Però, bueno. Tenia una altra pregunta. Sobre el tema dels que estem a l'ETRAM, podem comptar que hi haurà una actualització del tràmit de sol·licitud d'informe previ d'incendis i de les llicències d'activitats recreatives extraordinàries? O hem nosaltres de fer alguna modificació? No, en un principi, canvis que us afectin a tràmit en si, en un principi aquests canvis hem pactat amb el Consorci AOC que per tant es faran directament, ¿vale? I per tant ho trobareu vosaltres el canvi fet. Ara bé, d'aquest informe previ d'incendis, o sigui, el que nosaltres farem és, perquè m'entengueu, doncs en algun moment donat tancar el circuit municipal perquè haurem de dir-li a l'empresa que ha d'anar per canal empresa. ¿Vale? I en relació a el que és la fitxa de tràmit,
¿vale? A la fitxa de tràmit, aquí, per una banda, amb el Consorci AOC, el que pactem és que els ajuntaments que no heu fet ajust en la vostra fitxa de tràmit, o sigui, vosaltres teniu fitxa de tràmit i formulari. El formulari sí, perquè són ells els que ho controlen, per tant, canvi fet, o sigui, ajust fet, visualització ja per tots els municipis. Canvi que fem a la fitxa de tràmit, els que no l'hagueu tocat, o sigui que heu activat el servei però no l'heu tocat inicialment, el canvi el veuríeu. Aquells que hagueu, si heu fet algun canvi perquè heu ajustat alguna cosa, el canvi llavors l'hauríeu de fer vosaltres. Vale? Però sí que, per exemple, us podrem compartir d'aquí a que sortim, a l'1 de febrer, per nosaltres una mica el projecte, encara que sigui prova pilot, per nosaltres una mica l'1 de febrer ens hem de garantir que ja està tot ok. Per tant, el que sí que us podríem compartir és doncs aquests redactats, doncs perquè una mica, perquè si us són d'ajuda, doncs que els pugueu tenir. L'Ignasi Vila ha fet una consulta sobre si podríem enviar des de la DGPEIS aquelles activitats de que no tenim aquest acte de comprovació i comenta això, que si tenim el llistat actualitzat a data d'avui podem començar a demanar l'acte des de l'Ajuntament i quan tinguem la tecnologia avançada, amb el hub que has comentat, ja ens hi connectarem. Aviam si podríem... Ho recollim. Recollim aquesta aportació i, evidentment, en aquest procés d'inspecció que us he intentat avançar abans, el primer nivell era una demanda documental, és a dir, podríem dir, una pressió documental. La primera de totes, sense cap mena de dubte, és requerir aquelles activitats que nosaltres hem fet un informe i 4 mesos després encara no hem rebut cap acte de comprovació, o 5 o 6, o un any després no hem rebut res, fer aquesta primera demanda de documentació. És a dir, això, aquesta necessitat que ens ha aportat la tenim detectada i la resposta és ho farem, sí, el quan no us ho puc dir, però que sí que ho farem. Vull dir, aquest serà el primer nivell i la primera posada en funcionament d'aquest nou mecanisme de control serà justament aquest. Però igualment, ara, a dia d'avui, les actes de comprovació, sí, sense, potser no m'he explicat correctament, però sense vosaltres fer res, vosaltres a dia d'avui, si entreu a EACAT al registre els vostres tràmits, hauríeu de veure les actes de comprovació que s'estan emetent i que formen part del vostre territori. El mateix que tenim nosaltres. Abans també la rebíeu en format, diguem-ne, correu certificat. Ara sembla que estem parlant de la prehistòria, però... Justament, la llei 3/2010 diu que s'ha de fer 3 còpies de l'acte de comprovació. Una pel titular, una per la DGPEIS i una pels ajuntaments. Val? És a dir, a nosaltres ens les enviaven amb correu certificat, vull dir que això ja sembla qui sap què, però també una còpia la rebíeu vosaltres. Però ho diem més que res perquè això ja ho teniu, o sigui que jo no dic que ara us vingui una comunicació i us estigui adjuntant el client i li digueu no, això ja no m'ho presenti, bueno, ja t'ho ha entrat, i a més si t'ho ha entrat digitalment, doncs ja està, ja ho tens. Però que simplement que sapigueu que el que no hauríem de fer és un requeriment documental dient que no m'has aportat l'acte el certificat de control, perquè aquest acte, o sigui, aquest certificat d'aquest acte el podeu anar a trobar a l'EACAT que el teniu allà. No, i no, la companya deia, no? Si no m'han adaptat, no hem adaptat l'EACAT perquè no éreu coneixedors que us ho estàvem enviant, doncs ara segurament potser estan arribant al registre, però no us estan arribant a vosaltres com a unitat. Bueno, doncs, perfecte. Bueno, doncs que sapigueu que ara ho teniu, vale? Per tant, sí, és això, si adapteu una mica els usuaris i els serveis que us estan arribant, doncs que sapigueu que els teniu allà. Carles, sí. Una pregunta. Aquesta remesa, aquesta primera petició que fareu aquestes empreses, aquesta primera recerca, l'acompanyareu d'un sancionador? Diguem-ne, no us dic res. Olvídalo. La resposta seria que... No, torno a dir. La voluntat, ara, no per aquest cas, sinó la voluntat de qualsevol... de qualsevol qüestió, incompliment detectat a través d'una inspecció, la voluntat no és sancionadora.
La voluntat és correctora. Val? És a dir, el sancionador només el tiraríem endavant després de... jo no demanaré que li posaré una sanció perquè no tinc l'acte de comprovació i està funcionant, sinó el primer serà presentin l'acte de comprovació en un termini màxim de X mesos. No, parlo per dir, perquè encara no us vull avançar res. No us vull avançar res. Que sapigueu que la voluntat de qualsevol qüestió és aquesta. A menys que davant d'una visita, m'imagino, ara en una discoteca, una visita en una discoteca en funcionament, detectéssim totes les portes encadenades. Això és un tancament de l'activitat, una clausura, una mesura cautelar. Val? Per això, aviam, penseu que ara no estem fent res. És a dir, que estem dissenyant el procediment. Per tant, no patiu, tot això us informarem i com bé sabeu, totes les actuacions nostres no aniran mai independents del coneixement dels serveis tècnics municipals. Això també com a qüestió lògica. És a dir, però ara ens estaríem avançant, ara sí que estem plantejant coses que no corresponen. Però també, torno a dir, la llei 3/2010 té voluntat correctora, no sancionadora. L'Ernest Guardà doncs, demana si tenim previst implantar algun tipus de filtre en el projectista, com per exemple que disposi de l'acreditació de nivell avançat en matèria d'incendis per poder elaborar el projecte. La resposta és no. La resposta és no. Val? Com bé sabeu, hi ha dos nivells de certificació a través de l'Escola de Bombers, dos nivells de certificació en matèria de prevenció d'incendis. Certificació bàsica en matèria de prevenció d'incendis i certificació de nivell avançat en matèria de prevenció d'incendis. Que molts col·legis professionals o diversos col·legis professionals estan oferint aquesta formació dintre dels seus programes de formació continuada pels professionals. Els col·legis professionals actualment fan aquest curs i després hi ha un examen de reconeixement a través de l'Escola de Bombers. Val? I aleshores s'otorguen aquests nivells de certificació bàsica i avançat. Ara bé, les atribucions professionals no venen per aquests certificats. Aquests certificats, l'única cosa que a nosaltres ens dona és garantia de qualitat. Doncs la persona que ha fet aquest curs, ha fet un curs i s'ha acreditat i té un nivell bàsic o un nivell avançat en matèria de prevenció d'incendis. Però l'atribució professional la dona la titulació professional, no aquests nivells de certificació. Òbviament, ens hem plantejat moltes coses amb tot això, és a dir, des de publicitar a la nostra web qui són les persones a nivell individual, amb noms i cognoms, que tenen aquests coneixements, que han acreditat aquests coneixements, això ens ho hem plantejat, però també són projectes de futur. Hi ha molts companys vostres que han cursat aquests cursos i que tenen aquests nivells de certificació, a nivell bàsic i avançat. I us animo, òbviament, que si algú no ha fet aquest curs, doncs hi participi, perquè realment dona un coneixement important en aquesta matèria, que val a dir-ho, és molt maca. Bueno, què us hem de dir? Vale. I aquí tenim una consulta tècnica. Aquí el Carles Reyes ens diu que els establiments destinats a apartaments turístics considereu que s'assimilen a un ús residencial públic i per tant superen les 20 places és preceptiu l'informe previ per part de la DGPEIS? Aviam, un apartament d'ús turístic, l'ús del codi tècnic que l'aplicaríem nosaltres és un ús residencial privat, no és un ús residencial, no és un hotel. Val? Ara bé, si els ajuntaments, dintre la vostra tramitació, li doneu llicència d'alguna cosa que no sigui apartament turístic, aleshores hi hauria una llicència de residencial públic, d'hotel, no? Doncs en aquest cas sí que seria necessari. Ara bé, l'ús que nosaltres aplicaríem seria residencial privat, com un habitatge, que és el nivell de risc que s'escau en aquests tipus d'activitats. I de preguntes, aquí, des de la gent que ens està veient, no hi ha cap més consulta. No sé si aquí en teniu alguna més. Sí, una més. Hola. A mi el que m'ha quedat més difús és el tema de les entitats públiques o altres administracions públiques
que no són ajuntaments, que no havíeu pensat i que sí. Després hi ha tot un ventall de gent que no sabem què són, o sigui, en el sentit de que poden ser administració, entitat, gent que no és privada, que és una fundació, que, és un, que són gent que poden ser organitzadors, això crec que l'hauríeu de donar una volta vale. I nosaltres tenir clar, perquè clar, si, sempre podem acabar dient que fem com fins ara, això sempre ho tenim, no? Però per aclarir una miqueta més, perquè va. Arriba aquest moment en què... Una de les aportacions, i penso que sí que farem, serà el que heu comentat de l'institut, l'escola de, sí, sí. del Departament d'Ensenyament. Eh? Doncs això sí que afegir-ho com a tramitació municipal i o administració pública, eh? Això ja ho pensem. Eh? Sí, sí. I jo diria que gairebé tot l'altre... Jo podeu tramitar-ho directament a través del canal empresa. Sí, eh? En el formulari del canal empresa hem afegit, o sigui, has de triar entre tres perfils. Hi ha un que és com a persona física, un que és com a persona jurídica i l'altre que és com a organisme. Que si hi ha una activitat, per exemple, esporàdica, que l'organitza determinat organisme, que no és ni una persona física ni jurídica, doncs aleshores també hi hauria aquesta via a través del canal empresa. Però l'esporàdica ja sabem que hi ha una única tramitació, no? Exacte. Sí, sí. No, sí no però bueno, el règim de comunicació igual, eh? Però també en el cas l'opció. En el cas aquest que apunta Charo és això, a banda del que apunta el Carles, de que farem algun ajust per aclarir, més que res per no dir titularitat municipal, perquè potser aquest és titularitat municipal i altres entitats, com qui diu, no, públiques. I titularitat vale? Igual fa menció a titularitat de l'espai, de l'establiment. Això és. Li donem una volta en aquest sentit, però el que sí que és veritat que n'hi ha uns organismes que són els que o sigui, a nivell d'EACAT no tothom pot tenir accés a EACAT com a entitat, vale? Com tu poder peticionar. Per tant, tots aquells que estan per EACAT, el procediment, el que sigui, vale? Sí, ho tanquem, però el que sigui és a través d'EACAT, perquè el seu mitjà de comunicació, o sigui, en el moment que tu estàs donat d'alta per allà, la teva comunicació amb les administracions és a través d'EACAT. Tot aquell que no té perfil d'EACAT, sí o sí, n'haurà de... Per nosaltres serà com un privat. Vale? I per tant, la tramitació serà la corresponent. Això potser aquestes aportacions... Ho dic per aquest tema de les publico-privades i coses d'aquestes. O sigui, tu no tens perfil EACAT, doncs has de fer l'altra tramitació, que per això allà t'hem posat tots els perfils perquè per allà ho puguis tramitar i puguis fer el seguiment. Vale? Però igualment és això, aquests títols, diguem-ne, que els hi hem donat, pues, ho ajustarem. Ho ajustarem. Hola, em surt una mica de guió, però volia saber si esteu treballant en regular el que són els carregadors de vehicles que s'estan muntant molt amb estacionaments privats. No sé si esteu treballant amb això, però suposo que us preocupa. Sí, ens preocupa i molt. I sí, estem treballant amb una instrucció tècnica específica de les instal·lacions de recàrrega de vehicles elèctrics. Sí. Sí, suposo que esteu familiaritzats amb una fitxa que tenen Bombers de Barcelona, val? Que ells regulen també altres qüestions, eh? Com intercanviadors de bateries, etcètera, etcètera. La nostra instrucció va en la línia de regular només les instal·lacions de recàrrega de vehicles elèctrics. Només en aquesta. I estem treballant-hi. Eh? Està redactada al 100% i ara estem fent difusió, primera, amb seguretat industrial, i hem fet un parell de reunions amb seguretat industrial per acabar d'ajustar les coses. És a dir, com bé sabeu, hi ha una instrucció tècnica del reglament electrotècnic de baixa tensió que regula aquestes qüestions. Eh? Doncs que no diguem coses que no contradiguin amb el reglament electrotècnic, amb el reglament electrotècnic, amb la instrucció tècnica complementària del reglament electrotècnic, val? Però estem amb això. I la intenció és que quan la tinguem apamada, seguirem el procés habitual de difusió i de escoltar totes les entitats que hi tenen relació. I sabeu que un dels passos crític, sempre l'ensenyem a la TINSTI, a la taula aquesta d'interpretació normativa sobre tanques d'incendi, com a representants dels col·legis professionals. Si vosaltres esteu col·legiats, doncs també podríeu, suposo que també tindreu coneixement o difusió a través del respectiu col·legi. Eh? En qualsevol cas, aquesta instrucció sortirà, espero que no massa tard. Està redactada
i tirarem per allà. Tirarem per allà. Penseu, abans us he dit, ara també surto d'aquí jo, tornem a la màquina del cafè, eh? Us deia que hi ha dos grans situacions en les quals els bombers patim en la situació d'extinció d'un incendi. Una són els edificis molt alts i una quan anem cap avall. I quan anem cap avall vol dir els soterranis. I justament les instal·lacions de recàrrega són punts, no per la pròpia instal·lació del vehicle, que sí que també, però per la possibilitat de reignició del vehicle elèctric un cop s'ha extingit. És a dir, si no el treu, bueno, no, el vehicle reigniciona. Val? Per tant, són coses... Us diré que un dels cavalls de batalla, bueno, cavalls de batalla no, dubtes que estem treballant amb seguretat industrial, és el mecanisme de desconnexió de la instal·lació de recàrrega. Perquè si no, bombers, arribem allà, estem tirant aigua i allò està en tensió. Per tant, abans de fer una qualsevol acció volem que estigui descarregat. Això és això sí que forma part de la màquina de cafè. Disculpeu-me. I cada vegada n'hi ha més. I cada vegada n'hi ha més, i d'aquí dos anys només hi haurà això. D'aquí uns anys només hi haurà aquests, sí. I no sabem què... Sí, sí, donarem una resposta, però penseu que el que està inspirant aquesta instrucció, ara us sorprendrà, eh? El que està inspirant aquesta instrucció és la seguretat dels equips d'intervenció, dels bombers. Això és el que inspira aquesta instrucció. Gairebé en exclusiva. Això que ara la llei del canvi climàtic va sortir que era com una modificació no substancial, si hi havia una activitat o una declaració responsable, si era de cap i de nou. Declaracions responsables a la FUE no en tenim i les modificacions no substancials són a les agències ambientals. Llavors, clar, necessitem saber si això ho considereu una modificació significativa o no. D'entrada, algú que en el seu pàrquing es vulgui instal·lar una instal·lació de recàrrega no serà una modificació significativa. En un aparcament privat? En un aparcament privat. D'entrada, això no. El que passa que aquí hi ha molts issues, ja comencen a haver-hi molts issues, perquè penseu que aquí ja no només pengem nosaltres, sinó hi ha seguretat industrial a través de les legalitzacions de les instal·lacions elèctriques, que això, com bé sabeu, hi ha una altra tramitació que va variar. I aquí ja ells també tenen, evidentment, ells tenen el seu reglament i el seu reglament diu el que diu. Per tant, ens hem d'ajustar, òbviament, al que diu tot. En qualsevol cas, la nostra instrucció és tècnica. No farà referència a tràmits administratius de legalitzacions. Sí, sí, no, era per la Natàlia. Ah, vale. Ella vale. Ja ho sap. Jo que me lanzo. Vale. Te'n portes deures, Natàlia, també. Cap problema. Ara, si ve el paper no blanc, també és agraït sempre, però sí, sí, treballarem, però no ens da la vida, ja ho veieu. Molt bé. Vale. No tenim res més, no? Ja des de casa? No. Doncs escolteu, moltes gràcies a tothom. Gràcies, Natàlia, per l'esforç que has fet amb tot això. Gràcies a vosaltres per venir presencialment i gràcies també a les persones que estan des de l'altra banda de l'ordinador, òbviament, i aquí estarem. I és un procés, és un canvi important que em penso que només repercutirà en la millora de tothom. Evidentment, els desajustos que anem trobant els intentarem corregir i òbviament, ens teniu aquí pel que necessiteu. Moltes gràcies. Gràcies.